Bon dia a tothom i res, agraït a l'organització per l'oportunitat que tinc de tornar a dirigir-los la paraula amb aquest agradable seminari i amb una matèria que lògicament ens ocupa amb el Tribunal Superior i particularment amb el meu tribunal, que és la secció tercera, que és la matèria d'urbanisme, no? Insisteixo, a la seva disposició, si volen fer preguntes d'alguna manera, i tractarem, si a cas, a l'última part de la sessió, poder contestar totes les que siguin. En tot cas, m'he permès facilitar-los d'alguna manera una documentació, una petita documentació sobre les idees que m'interessa d'alguna manera traslladar-los perquè els hi puguin ser d'utilitat. Aquesta documentació versa sobre urbanisme, però sobretot, no cal dir, en matèria de planejament, perquè d'un temps ençà ha sigut la matèria que veritablement ens ha ocupat i preocupat, ocupat i preocupat. L'urbanisme no s'està quiet. I en aquestes situacions, ja utilitzo amb una S l'expressió, que ens estan passant per davant, la matèria de planejament ha sigut una matèria feixuda i particularment, ja dic, complexa d'infinitat de motivacions, del més variat gènere. Hi ha alguna altra ocasió que he tingut l'oportunitat de parlar amb vostès i he assenyalat que el planejament urbanístic aquí a Catalunya, diríem, ja fa temps que el planejament general municipal no és l'estrella, no és l'oràculo de Delfos, no és la situació aquella tan còmoda que existia amb anterioritat amb la que amb l'operativa urbanística un es dirigia amb el pla general de torn i allà ens ho solucionava doncs, pràcticament tot o ens ho centrava tot suficientment bé. La veritat és que jo diria infinitat, infinitat de necessitats, d'interessos, de conveniències urbanístiques, sobretot pressionades per raó del temps, diríem, perquè es tingués que donar una resposta el més ràpida possible amb aquesta necessitat o conveniència, ha exigit que l'òrbita del planejament municipal i general ha quedat accentuadament curta i estreta. D'aquí que s'ha buscat concretament, i aquí està la gràcia, en matèria de planificació, òrbites superiors. Òrbites superiors. Hem parlat i hem de continuar parlant del planejament territorial, però sobretot, sobretot, en aquest últim any, si volen vostès, en aquests 2 últims anys, amb el planejament director urbanístic. S'ha fet agobiant, agobiant, francament. Tenim una taxa d'impugnació en planejament director urbanístic altíssima. I diríem, ens ha fet plantejar, concretament a la sala, doncs, tota una sèrie de criteris que jo diria que ens ha sigut fructuós, molt fructuós, la doctrina que s'havia establert en planejament general municipal. Que l'hem aplicat també. Ens ha sigut fàcil, diríem, transmutar la seva aplicació amb els plans directors urbanístics. Dins de la documentació, aleshores veuran que pràcticament tots els exemples que posem són de pla director urbanístic perquè resaltar aquesta arribada de la doctrina en matèria urbanística amb el pla director urbanístic. Una figura que no estava tan necessàriament preparada per aquests envites des del punt de vista clàssic, però que, com veurem, ha fet fortuna, ha fet molta fortuna, molta fortuna. Pla director urbanístic, no el clàssic, aquell que requeria, diríem, una
un desenvolupament en planejament general i planejament derivat, sinó ja que s'ha de córrer, diríem, ja que tenim que donar resposta ràpidament a les necessitats urbanístiques donada els problemes que es van plantejant, doncs una figura de planejament que amb les modificacions legals que comentarem i els pronunciaments jurisdiccionals que anirem dient, doncs incorpora a la més alta alçada dels planejaments urbanístics doncs un grau de detall irritant, vaja, molt incisiu. S'incorporen, saben vostès, en determinats casos de les figures aquestes, figures de planejament derivat de gestió urbanística, fins i tot de projecte d'urbanització. Això és certament novedós d'un temps cap a aquesta banda i certament ens ha obligat a dir algunes cosetes que potser no s'esperaven. Donar-los compte concretament sobre aquesta qüestió. Dit això, la perspectiva és que, ja ho havíem anunciat en alguna altra ocasió, reiterar-lo concretament a hores d'ara, el pes, el centre de gravetat de la controvèrsia jurisdiccional en contenciós administratiu rau fonamentalment en planejament territorial i, sobretot, plans directors urbanístics. Ara aquí sí que no ja s'escapa ningú i diríem el filtre, el control és... ja no solament el principi de jerarquia normativa en matèria de planejament, o si vostès volen el principi d'especialitat amb les relacions pla general, pla especial, sinó la temàtica dels plans directors urbanístics i tot el que això representa. Anem a pams i anem fent un aterrizaje forzoso, diríem, sobre totes aquestes matèries. Jo amb la documentació m'ha preocupat d'alguna manera no passar per alt la temàtica del planejament territorial. La incisivitat que ha tingut la Generalitat de Catalunya en copar concretament no solament en planejament territorial sectorial del sòl no urbanitzable, sinó també amb el sòl urbà i urbanitzable, amb els plans territorials parcials, és un crit a veus. Òbviament, ara tenir un assumpte amb jurisdicció contenciosa administrativa en matèria d'urbanisme, sigui quelcom el que s'impugni, encara que solament sigui gestió o fins i tot titulacions habilitants, la impugnació indirecta està servida i immediatament surt el crit al cel en què no s'ha respectat el planejament territorial. La veritat és que, des del punt de vista de l'urbà i l'urbanitzable, els plans territorials parcials estan a l'abast de tota Catalunya. Els hem concretament enjudiciat tots i diríem no ens passen desapercebuts. Vull dir que fins i tot si trobem algun contenciós administratiu amb el que no s'al·lega planejament territorial, tenim el llibre obert amb el planejament territorial, amb les disposicions aplicables sobre aquell sector. No sigui que les parts per conveniència redirigeixin l'assumpte a un àmbit que ens pogués fer dir quelcom, alguna coseta, que fos particularment inconvenient en uns altres assumptes paral·lels o posteriors amb els que es fes valer doncs, aquesta, diríem, sentència que s'hagués dictat amb discrepància amb el planejament territorial parcial. Jo aquí, particularment, diria que amb el planejament territorial metropolità de Barcelona, saben vostès que vam declarar la nul·litat concretament de totes les disposicions en matèria de paisatge, el títol relatiu al paisatge, que finalment es va incorporar amb el planejament territorial parcial al metropolità de Barcelona i tenir-lo particularment en compte. Faig aquesta referència al planejament territorial perquè això dona molt joc. S'agafi el planejament territorial parcial que s'agafi.
I si agafen vostès, doncs, per exemple, el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, jo els he citat amb la documentació el famós article 5.2, que té el seu encant, I és que marca impronta, i diríem, amb tots els planejaments territorials parcials, jo els diria que tinguin-lo particularment en compte aquesta tàctica, o diríem tècnica, d'utilització amb els planejaments territorials. Es marca la necessitat de desenvolupament amb plans directors urbanístics. Amb aquest article 5.2 de l'acord de govern aquest del 20 d'abril del 2010 amb el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, doncs té 13 apartats, cada un d'ells relatiu a un o diversos plans directors urbanístics de desenvolupament del Pla Territorial Metropolità de Barcelona. El mateix passa, insisteixo, amb els altres planejaments, per regla general, els altres plans territorials parcials. I és important així veure que, encara que per naturalesa jurídica, doncs no deixen de ser plans directors urbanístics, jo aquí faria especial referència amb la previsió d'aquests concrets plans directors urbanístics que estableix el Pla Territorial Parcial de Torn. Per què? Perquè amb les sentències on aniran veient, les que es topin, són plans directors urbanístics derivats del planejament territorial, que obeeixen a les seves prescripcions i que obeeixen amb el seu desenvolupament. Vull dir que, encara que per naturalesa jurídica són els mateixos, bo és també tenir en compte que una cosa és un pla director urbanístic que enganxa directament a la legislació urbanística de Catalunya, punt, i s'ha acabat. I l'altra cosa és, sí, sí, un pla director urbanístic, però que s'enganxa en desenvolupament del planejament territorial i que obeeix concretament amb la direcció de les seves prescripcions. Ho dic això perquè més endavant veurem concretament que, diríem, bé sigui el legislador o bé sigui el reglamentador o el planificador, a vegades se n'olvida. I diríem, temps endavant, doncs no hi ha correlació de forces, no hi ha empenta, diríem, urbanística suficient per desenvolupar aquests plans directors urbanístics del planejament territorial i va per la via de plans directors urbanístics amb el seu engarce a l'urbanisme. Però ja dirigit concretament a unes altres finalitats i objectius. Aquesta, diríem, desviació és singularment important, donat que davant de l'incompliment de les disposicions del planejament territorial, que en principi obliga a fer plans directors en una determinada direcció, doncs, temps no necessàriament gaire més lluny, es desvia completament el planificador i en un àmbit diferent, normalment més acotat territorialment, va concretament amb absoluta llibertat planificant el que correspon. En tot cas, ja fins a aquest punt, la massificació, diríem, en matèria d'urbanisme dels plans directors urbanístics, jo crec que la podem donar total i absolutament percebuda. I la complexitat i, diríem, la cadena d'informació que un ha de tenir present amb aquesta consideració, doncs és singularment palesa. Insisteixo, la via, diríem, del planejament general municipal jo crec que ha passat a una altra vida, i diríem que planejaments superiors, bé sigui els territorials, en base al principi de coherència, o bé sigui els plans directors urbanístics, són els que campen, jo diria, els seus aires amb els temps presents, com a mínim en matèria de conflictivitat contenciós administrativa. Ens agradarà o no?
la qüestió. I els problemes que això genera són, evidentment, ja es veuen venir, i ja hi són, i els que vindran, i els que vindran. Però, per descomptat, torno a les necessitats, diríem, o interessos jurídic-urbanístics del que parlàvem amb anterioritat. El cert, concretament, és que determinades promocions, determinades iniciatives o qüestions que s'han d'abordar, és, francament, ja arriba a ser impensable que es puguin abordar més enllà d'un terme municipal mitjançant la modificació o revisió del planejament general municipal, i s'ha d'abordar amb una òptica, diríem, molt més àmplia. I aquí està, en el seu moment, el territorial, i ara els plans directors urbanístics, que van a presentar-se concretament en primer lloc. En primer lloc. D'on estem? Doncs estem en aquesta fase, diríem, d'enjuiciament contenciós administratiu, amb el qual les primeres sentències, ho diré així des d'un punt de vista una miqueta històric, les primeres sentències sobre el plan director urbanístic, jo crec que van acabar amb tota una sèrie de pronunciaments, si vostès recorden, sobre els anys 2009-2010, sobre els plans directors urbanístics clàssics, aquells que necessitarien, diríem, de planejament general municipal, planejament derivat, no cal dir gestió i urbanització per separat. Però, diríem, les sentències que ja ens van ocupar en el seu moment amb aquest lapse temporal 2009-2010 eren sobre el pla director urbanístic 2, el del sistema costaner amb sòl no urbanitzable, si vostès recorden, i el mateix, el pla director urbanístic del anomenat sistema costaner sobre sòl urbanitzable delimitat sense pla parcial aprovat. Són dues figures, diríem, de pla director urbanístic que ja van començar a dir coses, en línia de les que finalment també hem tingut que ja perfilar i afegir alguna idea. Però, vaja, a l'alçada de les circumstàncies, és a dir, són plans directors urbanístics que regulen tota la costa catalana, diríem, des de Portbou fins a la Comunitat Valenciana, i, en fi, Déu-n'hi-do, la importància que ja es va aportar amb aquests plans directors urbanístics. Però insisteixo des de l'òptica dels clàssics, els que simplement planejament general i sense perjudici de les altres figures de planejament. Una segona etapa que jo m'he interessat aquí resaltar és la relativa a la... jo els hi cito algunes sentències, diríem, emblemàtiques sobre com tractàvem ja concretament aquests assumptes que ja veuran també reflexen amb les últimes que citarem. Una segona etapa és ja aquesta obertura dels plans directors urbanístics amb el que això suposa per tot el planejament en general dels municipis, de les àrees residencials estratègiques. Aquí els hi assenyalo també un bon seguit, concretament de sentències. Per què? Perquè aquestes sentències ja aborden a la problemàtica veritablement feixuda i criticable, vostès ja em diran si m'equivoco o no, de que, clar, en la mesura que el pla director urbanístic ja en àrea residencial estratègica i que per qüestió d'habitatge doncs pot ja anar a un grau de detall irritant, ho direm així. El principi d'autonomia local, és a dir, l'exercici de competències municipals en aquesta matèria, doncs queda absolutament reduïda, concentrada, cenyida a l'espai que deixa concretament. I, en fi, això pot representar, la pregunta, pot representar una merma en l'exercici de competències municipals o locals en matèria d'urbanisme? Els hi adelanto, la conclusió és que no. Però, en fi, la dificultat és la feixuda regulació d'aquestes disposicions, d'aquestes figures de pla director urbanístic que, francament, van a nivell de, ja ho saben vostès, d'un detall tremendo, zones verdes, equipaments, el que sigui, en fi, és que ja
la cosa. Mala fortuna, mala fortuna amb aquesta regulació, perquè l'any 2007 la cosa estava, doncs, francament, des del punt de vista econòmic, ja molt compromesa, molt compromesa. S'aproven aquests plans, clar, amb posterioritat a l'any 2007. I la veritat és que la fortuna pràctica de com s'han portat a cap i a la fi, doncs, ha sigut molt, molt desencisadora. És a dir, no han prosperat, però ahí estan, ahí estan. I aquí jo m'apunto concretament la problemàtica de com sortim d'aquest, no diré desgavell, però d'aquesta ordenació amb l'aire, de que no es porta a la pràctica i que de seguida anirem per ella. Però per pentinar i reflexar concretament l'urbanisme, ens n'anem ja a la tercera fase, que és la que donarà lloc a les sentències molt més recents, de les que, en fi, procuraré donar-los compte, la tercera fase, però en línia amb aquesta segona que hem passat, és a dir, de grau irritant de desenvolupament de prescripcions. S'inaugura amb la llei 3/2012, com saben vostès perfectament, i aquí, clar, s'inaugura aquest concepte jurídic indeterminat que s'ha tingut que perfilar, que s'ha tingut que dir bastantes coses, amb condicions administratius que són, saben vostès, els anomenats, déu-n'hi-do, sectors d'interès supramunicipal per l'execució directa d'actuacions d'especial rellevància. La llegeixo fil per randa per no deixar-me absolutament cap concepte, perquè està per definir fins a les seves últimes conseqüències què és legal i reglamentàriament la regulació tampoc és rebollante per on ens drenem. Però sí, com ha fet fortuna el sistema del grau de detall, doncs aquí no cal dir-ho, es pot eixugar concretament planejament derivat, gestió urbanística, projectes d'urbanització amb el grau de detall que correspon. És amb aquesta tercera fase, diríem, amb el que hem tingut que afinar, diríem, i actualitzar els pronunciaments jurisdiccionals que s'han donat amb els altres dos fases. En matèria de dret urbanístic català, que és el que a mi em correspon concretament resaltar amb aquesta intervenció, amb totes les que procuro fer, són com són. I a resultes de què? A resultes dels plans directors urbanístics que s'han generat en relació a aquesta modificació. Per on es volia anar? Doncs es volia anar a això, a satisfer, en principi, es deia, necessitats jurídic-urbanístiques del más variado género y naturaleza. Jo aquí, amb la documentació, els hi resalto algunes de les figures emblemàtiques i les sentències que hem tingut que anar posant, que arriben fins a res, encara no fa un parell de mesos. I ja es veu per on van els trets. Resalto el primer pla director urbanístic, que, clar, si tornem a mirar-ho amb l'òptica que els he comentat, intentar generar urbanisme tradicional, clàssic, el centre recreatiu turístic de Vilaseca de Salou, per modificació de planejament general municipal, doncs, en fi, feina rai. S'escull la figura del pla director urbanístic de reordenació per un centre recreatiu turístic Vilaseca i Salou, els termes municipals de Vilaseca i Salou, amb el que això representa. Ens arriba a nosaltres, hem de posar una sentència, concretament la tenen assenyalada amb la documentació, 29 de setembre de l'any 2020, es declara nulitat d'aquest pla director urbanístic. No ho anticipo, és a dir, ara reflexo com l'estat amb contenciós administratiu amb el que estem. Els motius d'impugnació que han donat sentències favorables, és a dir, de nulitat de figura de planejament, si els hi sembla, en posterioritat els encasillem per matèries,
i certament en tornarà a sortir concretament aquesta figura. Vull dir que no perquè s'elevi la consideració a l'última alçada del planejament urbanístic, això millora o no millora, diríem, la perspectiva d'estimació o no estimació en contenciós administratiu. Jo aquí sí que els anticipo que molt, si del que es tractava amb aquestes figures de planejament és d'obviar garanties que estaven presents amb el planejament urbanístic general municipal o fins i tot en planejament derivat o inferior, doncs aquesta idea no ha prosperat, diríem, les garanties, la defensa de l'exercici de competències s'ha de seguir mantenint i diríem aquest és un dels casos evidents. Un altre, en matèria de pla director urbanístic, és el pla director urbanístic aeroportuari. Aquí engarcem, diríem, amb la històrica tendència de posar sistemes aeroportuaris en planejament especial, que si recorden, quan no hi havia els plans especials autònoms, doncs, en fi, tenien un mal pronòstic en contenciós administratiu, hores d'ara és la que és, però compta amb els plans especials amb discrepància amb el planejament territorial, compta amb aquesta circumstància, i perquè no són autònoms del planejament territorial. I aquí, diríem, ens trobem amb una figura, pla director urbanístic d'un sistema aeroportuari que va passar el filtre amb contenciós administratiu, és a dir, pels motius d'impugnació que es van fer valer concretament, doncs no va haver qüestió. És a dir, es van desestimar i aquí tenen un exemple adequat. Supòsit especial també a ressaltar és el pla director urbanístic Gran Via Llobregat, amb el terme municipal d'Hospitalet de Llobregat, que aquest no va passar el filtre amb contenciós administratiu aquí al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No cal dir que tant amb el cas anterior com amb aquest, els recursos de cassació per dret estatal doncs aniran al Tribunal Suprem o on calgui, però amb dret urbanístic de Catalunya vam entendre de que no passava el filtre. A observar aquest cas amb especial atenció ja en aquest punt, perquè és un pla director urbanístic d'àmbit territorial inferior a un municipi. Pel que fa referència a la Gran Via, diríem, d'aquí de Barcelona, amb un trajecte d'un quilòmetre. Vull dir, ja d'entrada, aquí es tensa directa suficientment la vocació normativa dels plans directors urbanístics quan més enllà d'un terme municipal ja no van, sinó que és dins d'un terme municipal i dins d'un terme municipal en part del terme municipal quan hi ha un ent local que és l'Ajuntament d'Hospitalet i hi ha un altre ent local que és l'àrea metropolitana de Barcelona. I diríem, ja ho hem comentat abans, clar, el planejament territorial diu que ha d'haver un pla director urbanístic metropolità de Barcelona, l'obligat pel planejament territorial, i aquí s'agafa no aquesta via, sinó una via independent, directament de la llei, farem aquest pla director urbanístic per aquest quilòmetre de l'Hospitalet, diríem que amb el grau de detall, per descomptat, irritant, ja està. Però ahí està. És a dir, si el criteri ja va per aquí, ja no és per plurimunicipal, sinó plans directors urbanístics ja a àmbits inferiors al municipi, quan fins i tot hi ha dos ens locals que estan, diríem, concernidos en l'exercici de sus competències. Compte amb la qüestió. Molt bé. Ja dic, no va passar el filtre en contenciós administratiu, han declarat la seva nul·litat i se verà. També nul és un altre pla director urbanístic amb el centre direccional de Cerdanyola, un pla territorial de l'any 2014 amb una sentència d'11 de novembre de 2021
I després acabo les cites, diríem, amb una sentència nostra del 25 de novembre del 21, sobre el pla director urbanístic de l'activitat minera del Bages. Problemàtica important en matèria del Bages, amb la qüestió de les mines de Sallent, Súria, etc. No? Les quadrícules mineres són de N municipis, un desbordament municipal tremendo, i es tractava, doncs, més enllà de la regulació per plans generals, de tots els municipis, doncs donar-li un tractament general de sortida, de regulació, finalment, a l'alçada dels temps presents d'aquesta matèria. No es va declarar, va passar el filtro, no es va declarar nul, sí, va passar el filtro, diríem, amb contenciós administratiu, amb relació als motius d'impugnació que es van imposar. I jo d'aquí destacaria, en aquesta primera fase, diríem, o en aquesta primera aproximació amb l'urbanisme aquí de Catalunya, de com va el planificador fundant la regulació d'aquest pla director urbanístic i que ja es va clonant amb els altres. L'article 56... L'article 56, que és el de plans directors urbanístics, estableix les finalitats del pla director urbanístic, amb el que això representa, diríem, en relació al planejament general i amb el planejament de vida. Lo important són les lletres A a la E, que són les relatives a les finalitats, coordinació d'ordenació, desenvolupament urbanístic sostenible, amb sòl no urbanitzable, reserves de sòl per infraestructures i polítiques supramunicipals de sòls i habitatge. Perfecte. Aquestes són les finalitats clàssiques, les dels plans directors urbanístics de desenvolupament després en planejament general, etc. Se li afegeix amb l'any 2007 les àrees residencials estratègiques i es posa la F amb aquest article 56UF. I amb els anomenats sectors d'interès supramunicipal se li afegeix la lletra G. Muy bien. Què és el que passa amb els plans directors urbanístics? Que quan s'elaboren, diríem, i amb la seva memòria també així es posa, es diu, bueno, aquí estem amb un pla director urbanístic de les lletres amb els àrees residencials estratègiques, simplement la lletra de l'àrea residencial estratègica. Però ara, amb aquests de l'última volada, i aquest exemple, el de l'activitat minera del Bages, és palès, sí, sí, és un pla director urbanístic de les lletres A, B, C, D i G, excepció feta de l'àrea residencial estratègica, que no s'hi posa, totes les finalitats s'incorporen. Vull dir que haurem d'estar una miqueta a la guait de que quan l'administració autonòmica, diríem, actua concretament en pla director urbanístic, agafarà de fonamentació pràcticament, clar, i per agafar precisament l'EG amb el grau de detall de totes les infraestructures necessàries per transformar i eliminar, en el seu cas, o gestionar els residus de l'activitat minera, totes les infraestructures d'activitat minera del Bages, amb el que això concretament suposa. Molt bé. Amb això, amb tota aquesta presentació, jo el que els diria és que ens ha interessat molt, en aquesta sessió, ressaltar-los aquesta figura del pla director urbanístic amb l'espai que deixarà i com deixa l'espai de planificació en matèria de l'exercici de competències locals. Jo aquí, concretament, de tot aquest seguit de sentències de l'última fase, que ja es veien concretament en les anteriors, el que resultaria particularment és que hi ha hagut un treball, concretament, de jurisprudencial en matèria de l'exercici de competències autonòmiques, l'exercici de competències, concretament, locals. En base, sobretot, al manteniment de les competències autonòmiques, per descomptat, interessos supralocals autonòmics, sempre que siguin autonòmics, i el principi d'autonomia local en matèria de
això, els ens locals. Aquesta, diríem, proliferació de territorials, també aquesta proliferació de plans directors urbanístics, siguin enganxats del territorial, siguin, diríem, independents, és a dir, enganxats directament de l'urbanisme, no poden suposar, es diuen totes aquestes sentències, una merma del principi d'autonomia local. No poden suposar una merma de l'exercici de les competències locals. Si s'habilita concretament amb aquestes figures de planejament amb graus de detall, amb graus de detall, amb graus de detall. I aquests graus de detall concretament simplement afloren, reconeixen, mostren transcendència local, el principi d'autonomia local s'ha de mantenir. La gràcia està, aleshores, és com es vehiculitza concretament aquest exercici de les competències locals amb aquestes figures de planejament. I aquí els diria que, clar, la regulació pobra, molt perfectible, configura què? Configura concretament un tràmits, informes, i particularment informes als ens locals. I què més? Informes als ens locals. I aquí està la gràcia en contenciós administratiu. Es manté el principi d'autonomia local, però, clar, el principi d'autonomia local ha d'exercir-se. S'ha d'exercir per part de l'ent local. I com hi ha un tràmit i se li dona, allà és d'on ha de vehiculitzar, ja en via administrativa, diríem, no perdre pistonada, el seu exercici de competències. Situació. Si amb els informes aquests ja l'ent local diu nada que oponer, no contesta, ens sembla bé, doncs ja està. En fi, un deixa una petjada d'aquesta transcendència. Situació completament diferent és si hi ha amb aquesta via, i sens perjudici de les posteriors, però si hi ha amb aquesta via, però clar, en fi, des del punt de vista administratiu, doncs és la idònia. Ja fa valer concretament el món local a l'exercici de competències locals. Vull dir que compta concretament amb els informes municipals amb seu de planejament director urbanístic. No cal dir, la qüestió és complexa i feixuda. Haurem de mirar ben bé en l'aire el planejament territorial, haurem de mirar l'aire, el planejament director urbanístic, i aquí està una miqueta el gran cavall de batalla en contenciós administratiu. No em callaré tampoc una altra circumstància, i és que, si bé des del món jurídic no cal dir que ens agradaria molt el que no passa, és a dir, que primer vingués el planejament territorial, temporalment després el planejament director urbanístic i després planejament general municipal i etc. Clar, ens trobem amb que això ja està en moviment. Ja hi ha planejament urbanístic, incideix planejament territorial, després ve el planejament director urbanístic o no, en fi, el que sigui. I tot això ha adornat amb que la llei va canviant. Amb un supòsit concret, aquesta disfunció temporal amb els planejaments que operen sempre en el mateix territori, doncs complica concretament molt la interpretació, en fi, el marge d'actuació que es té o d'interpretació. I diríem, jo aquí, clar, principi de coherència, principi de jerarquia, principi d'especialitat, tot el que vostès vulguin, però jo crec que tot això està servit si no hi ha, diríem, una unitat de criteri a controvèrsies jurisdiccionals fins i tot inevitables. Una apel·lació a que la legislació, en fi, faig un incís, fos singularment clarificadora, simplificadora i que ens ajudés degudament, però no ho estem veient. Deia abans, no ho estem veient perquè en plans directors urbanístics de les àrees residencials estratègiques
bueno, molts d'ells estan en stand-by. I com supera concretament? En fi, no s'han desenvolupat res, no s'ha tocat, diuen absolutament res. I ara com es modifica el seu règim jurídic? Com es modifica el seu règim jurídic? Doncs molt bé, la disposició addicional, saben vostès, la vuitena de la llei 3-2012, ofereix concretament una via per la modificació o deixar sense efecte els plans directors urbanístics de les àrees residencials estratègiques. Molt bé, està allà, està allà. No cal dir, llei de l'any 2020, la 5-2020, ja no ha anat bé aquest sistema, modifica concretament aquest sistema per modificar, en el seu cas, deixar sense efecte els plans directors urbanístics. I ahir tenen concretament la seva regulació. Però, clar, jo em faig una pregunta afegida. Les àrees residencials estratègiques ningú va garantir, ni moltíssim menys, que es portessin fins al seu cap i la seva fi. Perfecte, perfecte. I d'aquí surt que, fallida, diria, l'actuació amb àrees, ara resulta que hem d'anar enrere i com el seu grau de detall és tan de llotxis, en fi, ara es tracta de modificar o deixar-los sense efectes. Però qui garantitza concretament que amb els sectors d'interès supramunicipal les coses acabin bé, acabin finalment, o s'hagin de modificar, o s'hagin de deixar sense efecte. Vull dir, no hi ha previsions legals, s'hagués pogut aprofitar ja per modificar i deixar sense efecte àrea residencial, doncs també, això, per deixar sense efecte o modificar els sectors d'interès supramunicipal, però diríem l'optimisme del legislador no ha anat, bueno, ha anat perquè es compliran i si alguna vegada doncs, alguns no es compleixen o no s'esgoten en les seves atribucions o s'han de modificar, etc., doncs, clar, seguir els tràmits de modificació d'un pla director urbanístic doncs, no deixen de ser dificultosos. Per mi, el tema fonamental en matèria de dret urbanístic i en aquestes matèries, ja ho hem vist, és el principi d'autonomia local, que no ha quedat abrogat, derogat, apartat, però quin espai i tràmit amb el que fer-lo valer en via administrativa, per descomptat, en via jurisdiccional, per descomptat, però és el que els hi acabo de comentar. I anem ja a casos concrets o línies, grans motius d'impugnació en plans directors urbanístics que han provocat concretament la seva fallida. I que segur que vostès, a poc que parin atenció, doncs veuran que tenen un cert reflexe amb el que ja es deia en planejament general municipal. Tenim un pla director urbanístic, el del sistema urbà de Girona, que afecta a diversos municipis de la comarca del Gironès, tot un reguitzell que, en fi, ens estaríem aquí un minut dient tots els municipis, que a mi m'importa portar-lo a col·lació perquè el dit fins ara és exercici de competències Generalitat, exercici de competències municipal. Però, claro, ja sabíem, en planejament general municipal, que els interessos supralocals no solament els personifica, diríem, la comunitat autònoma, sinó que poden ser altres administracions, sobretot en matèria d'infraestructures de titularitat estatal. I amb aquest pla director urbanístic del sistema urbà de Girona s'aprova això, pla director urbanístic, es fa tota una regulació amb un grau de detall, doncs el que tingui que ser, molt bé, el que el planificador ha tingut a bé, però particularment s'incideix altra vegada sobre traçats ferroviaris, competència estatal. I com ja s'havia dit, amb seu de planejament especial urbanístic, com ja s'havia dit, amb planejament general municipal, les competències autonòmiques en matèria d'urbanisme no poden desplaçar l'exercici de competències estatal en matèria de ferroviari estatal, línies orbitals, l'AVE, bypass, competència estatal. I aquest pla director urbanístic, diríem, torna a incidir sobre la mateixa matèria.
I clar, s'impugna. I s'impugna amb relació a competències més enllà de les Generalitat. Municipis afectats. I clar, l'Administració General de l'Estat, es miri com es miri, a nivell estatutari, constitucional, a nivell urbanístic, en matèria ferroviària, doncs clar, el traçat ferroviari competència de l'Administració General de l'Estat no pot ser-hi i, clar, donada la seva importància, això, clar, desequilibra de tal forma el pla director que cau, que cau, que cau. Vull dir, compta amb l'exercici de competències més enllà de les municipals i més enllà de les autonòmiques, per interessos superlocals. I teníem el cas, concretament, aquest de... el pla director urbanístic aquest d'Hospitalet, perquè ja vèiem concretament que estava en un nivell inferior al municipal i ens locals afectats, l'Ajuntament d'Hospitalet, si vostès volen, i l'àrea metropolitana de Barcelona. I aquí diríem, amb el tema d'exercici de competències locals, resaltar-los-hi la temàtica de l'àrea metropolitana de Barcelona. És un cas, jo diria, curiós, així també es diu amb la sentència de torn. Bueno, n'hi ha dos que els he presentat, les tenen, en fi, amb la documentació, perquè tothom estava d'acord. L'àrea metropolitana, fins i tot. L'Ajuntament d'Hospitalet, per descomptat, i la Generalitat, també. Sobre que l'exercici de competències feta amb aquest pla director urbanístic era suficient i era satisfactori amb l'exercici de les competències. Però es va arribar a la conclusió de que no era així. Per què? Perquè amb la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona es marca concretament la possibilitat, no la possibilitat, sinó la necessitat d'un pla director urbanístic sobre l'àrea metropolitana. I marca unes disposicions específiques en matèria de tramitació. L'aprovació inicial és de l'àrea metropolitana de Barcelona, no de la Generalitat de Catalunya. I, clar, la formulació també és de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vull dir que es trastoca el règim de competències amb la generació de la figura de plan. I, clar, a poc que un toqui en matèria d'urbanisme, qui formula i qui aprova inicialment ja posa damunt de la taula un model, concretament, amb exercici de competències, que és el que és, i que després es anirà, però és el que és, i és on vol la llei, concretament, que les coses estiguin. I aquí no es va fer així, es va fer per la via del Pla Director Urbanístic, iniciativa de la comunitat autònoma i cap endavant. No cal dir, és un Pla Director Urbanístic que tampoc és desenvolupament del planejament territorial. Ja ens hem oblidat del planejament territorial. Aquí ara toca i ara immediatament un pla director ha enganxat de les disposicions exclusivament urbanístiques, l'aprova la Generalitat, finalment, sí, s'aprova definitivament també, i clar, compte, la llei marca l'exercici competencial respectiu que no s'ha respectat, que no s'ha respectat, i aquí estem amb el problema. És un dels motius pel que cau concretament el planejament aquest de l'Hospitalet de Llobregat, amb l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb una segona sentència, clar, la segona que podem posar ja ve amb una altra part, amb unes altres motivacions per part de les parts, i diríem, es marca una idea que particularment té la seva importància. La temàtica de, com estem davant d'una urbanació inferior al municipi, un quilòmetre de la Gran Via, i per més sinergies que es vulguin buscar més enllà d'Hospitalet, en fi, per la regulació que sigui. Clar, un respecte, es diu, pel planejament general municipal, que en principi és l'abocat naturalment a ordenar concretament aquesta situació, sense perjudici dels plans directors urbanístics.
Però ja que es va per aquesta via, plans directors urbanístics, i no els manats, sinó els ex novo, que es considera necessari aplicar en aquest determinat moment, bo és que es faci, i aquí està la idea, una motivació reforçada del per què de la figura, de les raons perquè aboguen concretament per la figura. Per la figura. També una llança dedicada concretament al planejament ordinari i no perquè les coses vagin a l'alçada d'un pla director urbanístic o una regulació urbanística d'aquesta naturalesa, doncs es puguin obviar garanties. Perquè aquí la gràcia, i ho anirem veient amb els altres supòsits, és que no per elevar la consideració urbanística a figures de més alt nivell s'han de perdre les garanties guanyades amb els nivells inferiors. Sobretot quan la figura superior, amb el grau de detall corresponent, fa seves les prescripcions d'aquestes figures. Acabats, diríem, de que per elevar, diríem, la veu, les garanties anessin perdent. Una trucada d'atenció, que les garanties són les garanties, i aquí està la qüestió. Un element també relatiu a aquesta matèria de la regulació urbanística una mica deficient i a tenir en compte, i sobretot molt carregada de llei i poc desenvolupada reglamentàriament. El reglament és de l'any 2006, és a dir, que ni moltíssim menys pensava el reglament del 2006 amb la modificació del decret llei del 2007 i amb la llei del 2012. És a dir, la textura, diríem, del reglament del 2006 arriba fins a on arriba, però tampoc se li ha de buscar molta més profunditat. Regulació substancialment legal, diríem dispersa, no gaire ajustada. I jo crec que això es demostra particularment amb les mesures cautelars administratives en garantia del nou planejament. Es regula urbanísticament, si vostès volen, aquest pla director urbanístic, i diríem la construcció de sempre coneguda de la suspensió de tramitacions, ahí està, però no es toca. No es toca. I diríem aquí la doctrina jurisprudencial sobre la matèria, és a dir, sobre mesures cautelars administratives en garantia del planejament futur, doncs ja fa anys i panys que s'està dient que és absolut i radicalment números clausos, és a dir, se suspenen les tramitacions que el legislador ha volgut. I que, havent tingut absolutament moltes oportunitats per canviar-la, doncs resulta que no ho ha fet. Aleshores, doncs és així. Que les tramitacions són de 3 supòsits, les originàries, 3 supòsits. Que després va passar a ser 4. I que ara és la que és, però no és més enllà de la que és. Jo, per aquí, ressaltar-los que amb l'article 73 pues, solament habilita per suspendre planejaments urbanístics derivats, gestió urbanística i titulacions habilitants, i per més que es digui les connexes, bueno, connexes, titulacions habilitants, només enllà. Però fixin-se que solament permet suspensió potestativa o reglada de planejament urbanístic derivat concret. I la pregunta és, i si s'està tramitant un pla director urbanístic, quina suspensió de tramitacions té? Doncs de planejament general, no. Solament de planejament derivat. Per què? Perquè el 73 ho diu. I el reglament també ho diu. Vull dir que no... Ha faltat una miqueta de... diríem... Si és que interessava. Si no interessava, per descomptat que el sistema és correcte i res, ens podem trobar amb alguna situació certament curiosa amb el que hi hagi planejament general, en fi, en contraposició a planejament director urbanístic in itinere. Molt bé.
Un altre dels supòsits que ens ha semblat oportú ressaltar és el de la participació ciutadana. Aquí els he assenyalat concretament un planejament director urbanístic que ha caigut, és el centre direccional de Cerdanyola, amb el que es va plantejar expressament la qüestió i vam tenir d'alguna manera que posar l'anàlisi a l'alçada, actualitzar-lo i perfilar-lo bé. A veure, la temàtica de la participació ciutadana, jo crec que el legislador ha sigut singularment ambiciós, recriticable, ni moltíssim menys. És a dir, s'ha de fomentar concretament la participació ciutadana ex-ante pels mecanismes que vostè sap perfectament i, diríem, un truc d'atenció a que s'ha de recollir iniciatives, suggeriments, etcètera, madurar. No és lliure concretament l'administració anar directament a la figura de planejament i allà la tenen vostès, informació pública i cap endavant. No. Primer, participació ciutadana. La regulació més acabada de la participació ciutadana, finalment, en matèria d'urbanisme, està amb el reglament del 2006. I aquí està concretament la qüestió. Obre un espai certament important d'al·legacions que tenen de comú de que la interpretació literal de les normes és singularment, jo diria, no solucionarà el problema, no solucionarà la interpretació literal de les normes. Perquè les normes tenen una data, allà estan, són de tal any, de tal any, de tal any. En aquells anys, doncs, estava subjecte a aquesta figura de planejament, aquesta figura de planejament. I, clar, amb posterioritat, la llei, el reglament, en fi, les coses van canviant i, diríem, aquell nominàtim de supòsits amb els que era aplicable un determinat element ja no està suficientment clar si n'han d'haver més o no han d'haver més. La trucada d'atenció a nivell general amb tots aquests, tant de participació ciutadana com algun altre que veurem, és que la llei i a vegades el reglament té una petita tendència a sempre oblidar-se les mateixes figures i no les posa expressament. Plans directors urbanístics i plans especials. Aquests a vegades no hi són. I la pregunta del millor és, bueno, i no haurien de ser-hi? I ara anem o continuem amb el tema de la participació ciutadana. Home, la participació ciutadana està establerta per aquí, per allà, per aquí, no sé què, el reglament, en matèria de planejament general, amb les revisions, però no amb les modificacions, bé. I els plans directors urbanístics. I els plans especials. Per provocar una miqueta la reflexió sobre la qüestió. Aquí tenim un pla director urbanístic del centre direccional de Cerdanyola. Molt. S'ha seguit participació ciutadana? No s'ha seguit participació ciutadana. I vulneració. El motiu d'impugnació és vulneració d'aquest pla director urbanístic. Per què? Perquè no s'ha seguit participació ciutadana. I aquí ens veiem una altra vegada amb la interpretació. I deia, home, en fi, però fixin-s'hi vostès, és que des de l'any 2006, en figura de planejament general, revisió, és necessari la participació ciutadana. I com no pot ser-ho un pla director urbanístic? Quina seva, diríem, naturalesa, finalitat, objectius, van fins i tot més enllà del pla general.
La resposta s'arriba a ser categòrica. No, no, sí, és que han d'estar concretament subjectes a la participació ciutadana. Hi ha una referència concretament, bueno, hi ha avance de planeamiento i bueno, hi ha una referència aquí de, bueno, sorprendria de que figures de planejament de més limitat abast sí que estiguin subjectes i aquesta amb la recomposició, no de revisió de planejament general, sinó amb la recomposició de l'ordenació que exigeix concretament aquest pla director urbanístic, la participació ciutadana quedés absolutament derogada, abolida, apartada, sense tenir transcendència de cap gènere. Es fa una referència, no obstante, es fa una referència a que, com estem acostumats a veure plans directors urbanístics de molt variat gènere, inferior municipi, superior municipi, però molt, molt, molt superior municipi, i de detall, no tant de detall, etc., de que es diu que el que s'està dient no és de caràcter general perquè els plans directors urbanístics són susceptibles, es diu, de presentar una textura molt diversa i aquest pot ser molt característica segons el grau i particularitats de la seva ordenació. Però bé, la trucada d'atenció és compta concretament amb la participació ciutadana, opta, l'exercici de competències és una cosa, el tema de participació ciutadana també, i això ho sabem tots, veritat, perquè s'ha dit fins a la societat, la participació ciutadana no pot ser substituïda per la informació pública. I ja dic, és un dels motius també pels que cau aquesta figura de planejament. L'avaluació ambiental. No els cansaré. L'avaluació ambiental és una normativa, diríem, també, que té com a característica trucar determinades figures de planejament, no a unes altres. I aquí estem amb els plans directors urbanístics, si em permeten, i a veure què passa, a veure què passa. Perquè ja s'ha dit que avaluació ambiental estratègica en plans i programes, per descomptat, per descomptat. I en projectes, la declaració d'impacte ambiental. Llestos, estem al cap del cap. Quan es planteja en pla director urbanístic la temàtica d'avaluació ambiental estratègica, clar, depèn de quin pla director urbanístic estem parlant. Estem parlant dels clàssics, dels obligats pel territorial, dels, si em permeten, independents enganxats directament de la legislació d'urbanística i dels irritantment de detall o no d'irritantment de detall. El SAC té tota aquesta... Tots aquests colors. Front a això, a veure, sistemàticament hem d'anar dient que no es pot confondre concretament l'avaluació ambiental estratègica amb l'avaluació d'impacte ambiental, la declaració d'impacte ambiental. Jo crec que, a part de les normes de procediment, en fi, en què sigui, les idees i sobretot amb els pèrits quan actuen en contenciós administratiu se'ls diu que, òbviament, no confonguin, que se situïn veritablement bé en una òrbita o concretament en una altra. Bueno, jo aquí els diria que en matèria d'impacte ambiental és molt de desitjar que hi hagués ja avaluació ambiental estratègica a nivell de planejament. Si és així, pau i glòria. És a dir, amb el projecte respectiu i en base a una avaluació ambiental estratègica a nivell de pla, doncs vinga, som-hi. Cuidau, impacte ambiental. Vull dir, aleshores, amb aquesta ubicació i amb aquestes característiques i amb aquestes exigències i amb aquesta valoració que s'ha fet, òbviament, amb avaluació ambiental estratègica, es tracta d'afilar més el llapis i dir, ah, i ara amb aquest projecte, si vostès volen, la màxima protecció ambiental amb aquesta ubicació. Llestos.
Per què? Té aval estratègic i, a més, aquí doncs, procurarem que l'impacte sigui que reuneixi les condicions mediambientals que corresponguin. Llestos. Clar, si és així, l'òrbita, diríem, de l'avaluació ambiental estratègica és molt més ampli. Estem a nivell de planejament, això també ho saben vostès perfectament, però recordar, estem a nivell de planejament i diríem tot és més ambiciós, tot és més ambiciós. Les característiques més mediambientals són a l'alçada concretament d'aquesta situació. A l'estudi d'alternatives no ha de partir d'una ubicació concreta com a impacte ambiental. No, no. Aquí ja està obert i s'ha de buscar alternatives. A veure, les més adequades i les més ajustades, diríem, a les exigències mediambientals que corresponguin. Una major òptica d'alternatives, major òptica geogràfica a tenir que ponderar i valorar i major gamma d'impactes i que puguin ser, diríem, suport dels projectes que calguin, no el concret projecte d'impacte. Ho deixo així presentat perquè, clar, la temàtica és ara en pla director urbanístic. De grau de detall. Em repeteixo. Així ens en recordarem. Irritant, irritant. Planteja, diríem, la frontissa. Diu, bueno, aquesta figura de pla director urbanístic que pot executar concretament infraestructures, que pot executar concretament determinades prescripcions, activitat minera del Bages. Res, l'eliminació de residus amb un percentatge certament important, reduir concretament les muntanyes de potassa, etc. En fi, i es poden executar directament aquestes prescripcions. Ah, doncs aleshores, aquestes figures de planejament s'està intentant concretament defensar, i això ja dependrà també del Tribunal Suprem, si ens ho manté amb els recursos de cassació, etc., que, clar, aquestes figures de planejament estan absoluta i radicalment contaminades, direm així, per exigències d'avaluació ambiental estratègica i pel seu grau de detall, també de impacte ambiental. Impacte ambiental. Els he comentat concretament que aquesta figura de planejament, l'activitat minera del Bages, en fi, també una quantitat de municipis que estarem dos minuts per dir-los tots, ha passat al fistro de fistro contenciós administratiu. Per què? Perquè aquí l'administració sí que ha sigut suficientment, diríem, sensible i, diríem, més enllà de les exigències característiques i exiguts de l'avaluació ambiental estratègica, inclòs també pel que fa referència a l'execució d'infraestructures, en fi, etcètera, i construccions, un grau de detall, l'impacte ambiental. L'impacte ambiental. I no es va acreditar amb contenciós administratiu. Però, i no es va acreditar amb contenciós, al contrari. Vull dir, no va haver prova en contrari. Eficaç. Però, ja dic, hi ha supòsits, en fi, que plantegen a nivell de planejament la confluència de necessitat de tenir en compte tant components estratègiques com components d'impacte ambiental. Per què? No perquè ho elevem. Torno a repetir, no perquè ho elevem a una figura de planejament de pla director urbanístic, hem de perdre concretament la necessitat de complir la normativa comunitària, bé sigui amb una òrbita o amb una altra. No prejutjaré ni moltíssim menys perquè en alguna altra ocasió he tingut l'oportunitat també de dirigir algunes paraules a vostès sobre la temàtica de les lleis de canvi climàtic. La Llei de Canvi Climàtic de Catalunya, la 16/2017, i com no pot ser d'una altra manera, l'estatal que ha vingut bastant més tard, veritat, la 7/21/2021 de 20 de maig. Ho dic perquè del seguit de sentències aquestes en matèria d'urbanisme, sobretot m'ha interessat del pla director urbanístic, s'han plantejat assumptes sobre, ja de canvi climàtic. I s'ha complert
el canvi climàtic. La pregunta del millor és si això sempre ha sigut, és i serà així. I per no perdre l'oportunitat, si em permeten l'expressió, de fer-me pesat, i amb el bon sentit de no veure assumptes pertorbadors, ressaltar-los que la llei del canvi climàtic dona no un pas, sinó diversos passos més, més enllà de l'avaluació ambiental que acabem de comentar precedentment. Jo aquí amb la documentació, molt modestament, els he assenyalat dos articles, l'article 27 de la llei catalana de canvi climàtic, aquí la tenen, i em permeto ressaltar formalment i de fons d'on està l'ocellet. Se'ns diu amb aquesta llei, amb l'article que els acabo de citar, 27, lletra C, que amb les figures de planejament urbanístic ha d'haver un anàlisi quantitatiu i una valoració descriptiva de l'impacte sobre les emissions de gasos d'efecte invernadero i els impactes de canvi climàtic sobre el nou planejament, així com les mesures per mitigar-lo i adaptar-se amb ell. Aquest anàlisi ha d'incluir, segueix en l'article, les emissions vinculades a mobilitat generada, consums energètics del cicle de l'aigua i dels residus i els consums energètics dels usos residencials i terciaris. Forma i fons. Amb contenciós administratiu, es pregunta el PERI. Existeix aquest un document que tingui aquest anàlisi? No existeix. Punt. Ja està. Vulneració de la llei del canvi climàtic. Fons. Existeix? Bé, aleshores es discutirà el fons. Fins a quin punt? Sí, no, no, sí, no, sí. Però ha d'existir. Ha d'existir. Figures de planejament penosament amb què no hi hagi un document independent sobre no avaluació ambiental estadística, que ja ho hem vist, sinó això, canvi climàtic, per la llei catalana té aquesta transcendència. Recordar-ho, si acaso recordar-ho. I en la matèria de la llei estatal, jo em permetria assenyalar de la mateixa manera, però la vessant és diferent. Aquí concretament jo em permetria ressaltar, que ho tenen en la documentació, l'article 3 i l'article 21. L'article 3 és singularment ambiciós. Ja veurem això com acaba, tal com estem, en fi, circumstàncies econòmiques, internacionals, en fi, ja veurem com està la cosa. I si s'ha de modificar la llei, potser la modifica. Però tal com està la llei, l'estatal, l'article 3, resulta que hi ha uns objectius fins l'any 2030, amb l'article 3. Jo em permetria ressaltar-los una lectura desapassionada, però una lectura. Fins l'any 2030 s'ha de reduir. Molt bé. Fins l'any 2050, també. No, fins a l'any 2050 és neutralitat climàtica. Sistema elèctric solament en fonts de generació d'origen renovable. I aleshores es diu, s'autoritza a revisar a l'alça tots aquests objectius i la primera modificació que ha de ser a l'alça, és l'any 2023. Demà passat. Quan marca aquests objectius, l'article 21 ens dirà, doncs això, per a la planificació i gestió territorial i urbanística, doncs vinga, han de tenir-se en consideració i han de documentar-se amb les corresponents figures tots aquests riscos de canvi climàtic i totes les mesures per arribar als objectius cadencialment establerts amb l'article 3. Fins i tot a nivell, amb sòl no urbanitzable i amb producció energètica, de zonificacions, de zones de sensibilitat i exclusió per la biodiversitat, etc. Ho dic així, i de pressa i corrents, en fi, no em facin cas, molt més cas, però
Torno a dir que pels assumptes que ja van corrent i els que han passat no hi ha hagut problema, si, en fi, els que estan en tràmit hi haurà el que hi haurà, i pels futurs tenir francament present, per raó formal, el que es demanarà, que és el que es demana habitualment en contenciós administratiu, quin document i d'on està concretament aquests estudis, i de fondo, si no hi són, ja sabem el que passarà, i si hi són, compte, perquè aleshores es discutirà, doncs ja al fondo, amb els corresponents tècnics, de sí o no. Continua sent, en matèria d'urbanisme, amb tots els planejaments que ho coneixia, i ara, elevat a la consideració del pla director urbanístic, la consideració de la perspectiva de gènere. Perspectiva de gènere. Llei 17/2015, hi han corregut anys, del 21 de juliol, article 53. La planificació ha de tenir en compte l'impacte de gènere i les mesures correctores pertinents mitjançant l'estudi d'impacte de gènere, sobretot en matèria de zones verdes, equipaments i ordenació, si vostès volen en general. I ordenació, si vostès volen. No és un tema baladí ni vulgar. Ha d'haver estudis, i els estudis han de calibrar, l'article ho diu perfectament, itineraris, tot el que tingui que ser. Ho dic perquè particularment en pla director urbanístic també s'ha plantejat, i tenim aquest pla director urbanístic de la via del Llobregat, l'Hospitalet de Llobregat, que faltava l'informe d'impacte de gènere. I què s'ha de dir? Els he dit, formalment, hi ha l'estudi? No hi ha. Bueno, doncs no hi ha. Doncs també és un dels motius per fer caure un pla director urbanístic, com també queien amb anterioritat en les figures de planejament general, i no perquè s'elevi la consideració, el requisit, l'element de garantia, amb perspectiva de gènere, que no és res, és un tema substantiu, es pot obviar. Vaig acabant, però ressaltar-los també el tema de la temàtica de la mobilitat. Ja puc anar molt més ràpid. Llei 9/2003 de mobilitat i el decret 344/2006, que és el que regula els estudis d'avaluació de la mobilitat general. S'ha de fer de conformitat amb aquest decret. Però ha d'haver estudi de mobilitat. Si hi ha d'haver d'estudi de mobilitat en els casos que correspongui i resulta que es posa o no es posa en matèria de pla director, és que ha de ser també en pla director urbanístic. I es diu, amb més motiu si a casa encara, perquè l'ambició, prescripcions, regulació i ordenació d'aquest pla director urbanístic, doncs, en fi, fa concretament necessari la regulació concretament dels desplaçaments, etcètera, en fi, que no hi hagi els sistemes de transport, tot el que calgui. Ser curosos també amb aquesta mesura. Una matèria també que suposo que ja a aquestes alçades no els hi sorprendrà, una altra cosa és que estiguin d'acord, jo no tinc per funció, en fi, que vostès, diríem, comparteixin el que es diu en jurisdicció i fundacions administratives, però com a mínim que sàpiguin una miqueta per on van els nostres supòsits, és la no sorpresa de la component econòmica en matèria de planejament. Se segueix plantejant sistemàticament i això no resulta ja fins i tot estar novedós en matèria de planejament general o qualsevol figura de planejament. Mirem el temps amb l'acord d'aprovació definitiva, i allà s'han de fer els càlculs de viabilitat econòmica, la doble, diríem, via per lo públic i per lo privat que té la component econòmica i llestos. La temàtica i amb els plans directors urbanístics, què? També. No pot ser d'una altra manera, també. Solament faltaria que, en fi, la viabilitat econòmica en totes les figures de planejament que va baix
i els plans directors urbanístics es poguessin fer el que es deia jurisprudència, els faraònics, els que no tenen suport, els que són confiscatoris, els que són amb risc. Aquí jo els poden trobar de totes les maneres, però m'ha semblat també oportú posar-los algun d'àrea residencial estratègica, la del Camp de Tarragona, perquè vam veure que amb aquest va haver prova pericial, se'ns va acreditar concretament que no era viable econòmicament la figura de planejament, amb l'àrea concret que s'havia, dels diversos àrees que portava l'acord, no era econòmicament viable, un. I bé, jo solament resaltar-los el següent. Amb aquest component econòmic d'un àrea que va caure, resaltar-los fins i tot una cosa que ens va alleugerir molt a l'anàlisi, a part de la prova pericial que hi havia dient que és inviable, que el producte era en valor negatiu, sinó que diu la pròpia memòria, i cito, amb el llibre 3/13 de l'Ares, punt 3, s'afirma: avui no és possible justificar la viabilitat econòmica de l'operació per les incerteses i la crisi econòmica general. Aquest ara és l'any 2009 i el mateix planificador ja li tremolaven les cames, en fi, d'una forma tal que no podia ni ell negar que no és possible justificar. Ah, sí? Però mira, què farem? Pues no es pot fer el planejament. Faci'l vostè o faci'l d'una altra manera perquè pugui ser viable econòmicament. Per què? Perquè és accessible també amb... I acabo. Acabo, sobretot, i ho he dit en alguna altra ocasió, i concretament ara ja amb més deteniment. Saben vostès que el valor normatiu de les disposicions no és pla, és igual, sempre. En planejament territorial, ho tenen a la documentació, segons sigui l'article, és norma, directriu o recomanació. I això no té un concepte vulgar, sinó tècnic. Ho tenen a la documentació. Quan estem amb el planejament territorial, però amb aquell títol relatiu al paisatge, també sabem, saben vostès perfectament, de que segons sigui l'article, i ho ha de dir, i ho diu, les normes poden ser d'aplicació directa, d'incorporació obligatòria amb una modificació o revisió del planejament, o bé són disposicions que requereixen informe preceptiu de l'òrgan del paisatge, o bé són recomanacions. Amb el planejament general municipal no hi ha qüestió. Són les normes urbanístiques de sempre, i coherència amb el territorial, jerarquia amb tot el planejament, excepció feta del principi d'especialitat amb els plans especials que també ens consta. Però, pla director urbanístic, que és d'on estem, que és d'on hi ha hagut la qüestió. Amb els plans directors urbanístics, quin valor normatiu tenen les seves disposicions? Solament tenim, amb el decret 305 del 2006, l'article 63, que parla sobre aquesta qüestió. I el Reglament de Catalunya del 2006 ens diu que el Pla Director Urbanístic, les seves normes poden consistir en directrius o normes d'aplicació directa. Segur. Directrius o normes d'aplicació directa. No un concepte vulgar, amb el concepte que marca concretament el reglament. I què ens estem trobant? Doncs ens estem trobant en plans directors urbanístics ajustats concretament amb aquest decret del 2006, o no? I aquí està concretament la sorpresa. Amb el pla director urbanístic del sistema urbà de Girona, i els hi poso una documentació per si volen consultar-lo, aquest pla director urbanístic té un anomenat article 1.8, que diu vinculació normativa de les seves determinacions. Pau i glòria. Som-hi. I un, diríem, clar, en fi, és de l'any 2010, dius, bé, doncs, en fi, tenim el 63, directriu, norma d'aplicació directa. I es despatxa, concretament, aquest article 1.8, vinculació normativa de les determinacions. Aquest pla director urbanístic,
Les seves disposicions són normes, directrius i recomanacions. Solament s'allalo això. Solament s'allalo. La veritat és que aquest article 1.8 és copiar-pegar no d'un pla director urbanístic, sinó d'un pla territorial. I per copiar-lo, diríem, arrastra concretament, en planejament territorial són normes, directrius i recomanacions. Però un pla director urbanístic, el decret s'ha quedat curt. S'ha quedat curt. I, en canvi, el pla director urbanístic senyala normes, directrius i recomanacions. Ho dic perquè ha fet fortuna el copiar-pegar en planejament director urbanístic, posant el valor normatiu dels territorials. No es va plantejar concretament en contenciós administratiu, i jo ho senyalo, aquí està, però és que per copiar-pegar ho tenim amb uns altres plans directors urbanístics. Vull dir que seria també dins de la complexitat, diríem, dels planejaments urbanístics, del que els he donat compte, doncs afinar una miqueta de que, en fi, el planejament territorial té les seves disposicions una naturalesa de 3, els del paisatge tenen una naturalesa de 4 i està per demostrar, i si tenim que entrar alguna vegada, jo solament faig constància de la qüestió, doncs els plans directors urbanístics, si tenen apoyo amb aquest reglament, doncs serà de 2, i si és de més, doncs ja veurem si això és correcte o no és correcte, o s'ha d'interpretar o reinterpretar d'una altra manera, el qual segueix demostrant que tots aquests casos són controvèrsia jurisdiccional a la curta o a la mitja o a la llarga de les que corresponen. En fi, jo per raó de temps ja em permeto d'alguna manera fer stand-by i, diríem, posar-me a la seva disposició per les preguntes. Jo ara hi he obert concretament a l'apartat preguntes i respostes. Doncs, si et sembla, passem a les preguntes i respostes. Recordar que si algú aixeca la mà, li puc donar pas perquè parli. I després tenim l'apartat de questions and answers, on llegiré les preguntes que ens transmetin els... Com anem de temps? Ho dic per, en fi, no per anar-me'n, sinó per ajustar-me al que toca. Teòricament, en un quart d'hora hauríem de començar la pausa. Vale, doncs vinga. Procurarem anar contestant el que es pugui, sense prejutjar assunto futuro, el que toqui. Jo aquí tinc espectador anònimo, anem a veure. La recent modificació del règim de volum disconforme ens porta tots de cap, sí. Ara permet grans rehabilitacions que, segons el reglament, inclouen enderrocar i reconstruir, mantenir la façana, sempre que el reglament no ho impedeixi. Creu que si el planejament no en diu res, hauríem d'admetre-les? Em sembla absurd, però és el que diu la llei. Inclou enderrocar i reconstruir mantenint la façana. Bé, a veure, jo aquí em permetria d'alguna manera assenyalar el següent. A veure, de dalt a baix. El règim de situació disconforme, que és el que diguem nosaltres, no solament volumen, sinó, en fi, en caràcter general, qualsevol paràmetre urbanístic, hem arribat a dir que és una determinació de caràcter legal. És a dir, que la figura de planejament ha de respectar els dictats legals. La matèria reglamentària ha de respectar els dictats legals, és a dir, amb el marc de la llei. I la temàtica està concretament en la interpretació de la llei. La qüestió de situació disconforme es pot enderrocar i reconstruir mantenint la façana. Jo crec que aquí planteja la línia jurisprudencial que s'ha defensat a contenciós administratiu de sobre què entenem concretament per gran rehabilitació. I què entenem per nova construcció? Vull dir que la nova construcció se subjecta al nou planejament i no hi ha situació disconforme. I la
que no és nova construcció, doncs permetrà en el seu moment petites modificacions, mitjanes modificacions, i el gran cavall de batalla és la gran rehabilitació. Casos de gran rehabilitació els hem tingut. I diríem, caso paradigmático és en un edifici que solament es manté una finestra. Tot lo important que es vulgui, però una finestra. I tot el demés desapareix. I a partir d'aquí, nada, clar, l'envolvente, en fi, nova cimentació, forjats, nous, no els que hi havia, sinó uns quants més, a lo millor, i ocupació, òbviament, la de la situació, fora d'ordenació. Nosaltres hem sigut bastant estrictes amb la consideració d'aquesta gran rehabilitació per una finestra. També la d'una o dos façanes. Una o dos façanes. Hem sigut bastant rigorosos per no admetre-la. I particularment perquè entenem que la prova pericial amb l'assumpte corresponent és singularment reveladora. Amb la prova pericial se li pregunta al pèrit concretament si amb aquesta situació disconforme el que hi havia i el que hi ha ara té alguna cosa a veure, si és el mateix edifici. Què es manté de l'anterior edifici que pugui ser considerat edifici? I per aquesta via, diríem, un agafa el convenciment de que, en fi, esto es nada, molt complexa admetre una gran rehabilitació de algo existente, un edifici existente. El cas paradigmàtic, jo l'únic que els hi puc dir, és una temàtica casuística, i la gran és, es demana una titulació habilitant per situació disconforme i, ai, se m'ha caigut l'edifici. Bueno, mai es cau del tot. Sempre hi ha alguna cosa. Si és una façana sencera, mira, és una façana sencera. Si són dos façanes senceres o part de... En fi, ja estem de regateig, no? D'alguna manera. Jo crec que aquí el respecte a la situació disconforme, rectament entesa, encara que sigui per la via de la gran rehabilitació, ha de ser cautelosa. Vull dir que el que pregunta doncs, té absolutament tota la raó, ens complica això moltíssim. I diríem, en fi, un respecte al nou planejament, jo crec que és el que ha de ser la regla general, i diríem l'especialitat és, en fi, a veure com tractem aquest forçament de dos forjats quatre, de no tenir fonaments de tenir-los, canviar l'estructura de les caixes d'escala i diríem la coberta, en fi... Això és, diríem, molt complicat admetre-ho, diria jo. Tinc aquí una altra, a bote pronto, diu, en relació amb els informes d'impacte de gènere, més enllà de l'exigència formal que sigui, i que l'administració passi per caixa del que ens elabora, substantivament, quin impacte de gènere pot tenir el planejament urbanístic? Home, a veure, no sé si entenc ben bé la pregunta del senyor que pregunta, però, a veure, els informes de pacte de gènere, jo li diria que això vas començar fa molts anys, amb algo tremendament risible, s'ha de dir així, que era que les figures de planejament posessin O/A. Mal assumpte, això no és això. El gran cavall de batalla amb el tema d'impacte de gènere, jo crec que en contenciós administratiu ha vingut pels equipaments i les zones verdes, els espais lliures. Donat que d'una previsió de planejament molt plana, moltes exigències, fins i tot fàctiques, s'estaven plantejant terriblement.
fins i tot des del punt de vista d'unes altres jurisdiccions, no tan sols la contenciosa administrativa. És que resulta concretament que en aquell espai lliure, en aquella zona verda, és que resulta que per la seva conformació, per les seves visuals, per la seva vegetació, per els seus bancs, pel seu el que sigui, resulta que infinitat de persones, sigui del gènere que sigui, doncs resulten afectades fins i tot amb il·lícits de caràcter penal. Ah, sí? Un moment. Això s'ha de fer millor. I amb equipaments públics, en fi, dependències del més variat de gènere, doncs no responien a una resposta degudament adequada a menors, a persones de tercera edat, gènere, el que sigui, en fi. I a partir d'aquest moment, diríem, molt ha plogut, la llei d'impacte de gènere i els informes d'impacte de gènere, doncs clar, descansen sobre els tècnics. Jo diria aquí que la comoditat amb contenciosa administrativa és aquesta que els he comentava. No hi ha informe d'impacte de gènere, ho sento. No donem per suposat de que es respectin les exigències d'impacte de gènere. Que resulta qui són? Bé, el tècnic ens dirà. És a dir, es respecten amb tot, clar, depèn de les prescripcions de la figura de l'agent. Jo diria, sobretot, especialment en matèria d'equipaments, en matèria de zones verdes, que és d'on normalment es planteja la qüestió, la temàtica d'això. No hi ha guarderia, no hi ha... Ui. Ja ens diran que no. Vull dir que estem una miqueta també en mans dels tècnics i en via administrativa comptar amb algun que doni resposta, que posi sobre la taula qüestions adients. Seria molt de desitjar. Seria molt de desitjar. A completar? Bé, perfecte. Amb tot això, el que dic és que la transcendència que té no tenir estudis d'impacte de gènere fa caure la figura de planejament. I si hi ha figura de planejament amb el que hi ha estudis d'impacte de gènere, en fi, i resulta que falta alguna cosa, no normalment caurà la figura de planejament, sinó que a lo millor s'ordenarà que es completi l'ordenació amb aquells factors, elements o característiques que l'impacte de gènere no ha quedat suficientment tractat o satisfactòriament tractat pel resultat concretament de la prova. Jo és el màxim que em permetria dir tal com està la pregunta, a no ser que m'hagi equivocat amb la direcció d'ella. Després ens diuen aquí, amb un PDO, amb autorització del pla territorial, pel que fa al canvi de classificació de sòl i afectació d'un únic terme municipal, seria d'aplicació, suposo, de revisió del POM. En fi, això està per veure. Això està per veure. Vull dir que jo aquí m'he permès, d'alguna manera, assentar aquesta classificació legal. Plans directors urbanístics clàssics, plans directors urbanístics de grau d'edat. I, a més, una altra classificació, que són els plans directors urbanístics per imperatiu del planejament territorial i els plans directors urbanístics, si vostès volen, independents, perquè passant integralment del que diu el pla territorial, se'n van a la llei d'urbanisme i diu, se complen els requisits del 56, aquest. I vinga, aquí ordeno jo el que correspon. La variabilitat, aleshores, dels plans directors urbanístics és absolutament manifesta. És aquesta bossa que els he dit que té una pila de colors i haurem de veure l'administració competent que l'ha formulat, iniciat, tramitat i aprovat, quina ambició concretament busca amb aquest planejament territorial, director urbanístic. Quina ambició. La veritat és que el planejament territorial, quan mana, jo he citat un exemple del pla territorial parcial aquí de Barcelona, no solament diu aquesta línia que els he posat jo, punt i a part, i marca tota una sèrie de prescripcions, objectius, necessitats, etc. Després ja veurem el pla territorial com s'ajusta, com desenvolupa i com actua concretament amb aquesta naturalesa. Jo d'aquí, en fi, predeterminar
Si seria d'aplicació al 95.5, que si em deixo alguna, si em permeten, 95.5, oi, 95.5. Exacte. Ah, bueno, sí. Revisió i el tema de l'increment superior, la suma de superfície, no. Que té absolutament tota la raó. És a dir, aquí ja veurem, sí, amb el pla territorial, el pla director urbanístic en qüestió del que es tracti, s'ha de mirar molt acuradament, per on va. Amb casos que els he posat amb la documentació, va molt més enllà de la revisió de planejament. És a dir, és que fulminantment, més enllà de la revisió d'un planejament general, va a la revisió de pluralitat de planejaments generals. En fi, l'ambició és tremenda. Jo el que m'he interessat, si a cas dir-los-hi, és que aquesta elevació de rang del pla director no pot ser a merma de les garanties dels planejaments inferiors. Vull dir, vist des d'aquesta perspectiva, jo crec que aquí el que interessa moltíssim és ponderar degudament el pes específic d'aquest pla director urbanístic i veure que, a lo millor, si del que es tracta és d'escapolir-se de garanties o de requisits o d'exigències o d'estàndards o del que sigui, no passarà. Es tracta per millorar el sistema, tal com ho he estat plantejant fins a hores d'ara, sense necessitat de merma de garanties o d'escapolir-se de les exigències pròpies del planejament urbanístic. Això ja, insisteixo, serà el cas concret de les prescripcions del pla director. A veure com el planificador, els tècnics de planejament, tracten de justificar on estem, on érem amb el pla territorial, on estem ara i a què obeeix la nova ordenació. I si es pot respectar, diríem, davant el dubte, tot el que calgui, doncs millor que millor. Jo amb un altre... Aquí no tinc el nom, mare de Déu, van aflorint preguntes. Jo quan em tallin, on podem trobar les sentències? A veure, jo m'ha interessat sobretot no plantejar, com sempre, la jurisprudència urbanística, no de la perspectiva del Tribunal Suprem, que poden accedir-la fàcilment, sinó des del punt de vista, diríem, de Catalunya, és a dir, del dret autonòmic que assenta la sala del contenciós administratiu. Jo els he assenyalat, motu propio, diríem, les sentències que jo crec que són més capdals. La majoria d'elles són estimatòries, les desestimatòries, falta de prova i tot això, les obviem i diríem perquè les puguin tenir concretament en compte. On les podem trobar? Ai, Dios, amb una base de dades pues, que les tingui i, si em permeten, si veuen alguna dificultat o de més i ens les demanen, jo crec que no hi haurà ningú inconvenient en fer-los una còpia perquè pugui tenir-les a la seva disposició. Però, ja dic, des del punt de vista de dret autonòmic urbanístic de Catalunya. Hi ha alguna novetat jurisprudencial en matèria de catàlegs urbanístics del patrimoni cultural i natural? Bé. Els béns d'interès arquitectònic s'han de catalogar en un catàleg urbanístic com a exercici d'una potestat reglada o discrecional? Bé. He vist sentències en sentit diferent. Moltes. Gràcies. Vamos a veure. Catàlegs urbanístics del patrimoni cultural i natural. Bé, jo crec que la pregunta va sobre la llei de patrimoni cultural aquí de la Generalitat, no? Si vostès volen també la llei de patrimoni històric artístic de l'Estat. I jo diria que novetat jurisprudencial pel que fa referència a si són reglada o discrecional, jo crec que no, és reglado. És a dir, amb la mesura que hi hagi aquests valors de caràcter arquitectònic o històric, etc., no és lliure el planificador de posar-los o no posar-los. Ja es documenten a la fitxa
i a partir d'aquí afloren directament a contenciós administratiu i del que es tracta és de veure si AILOS o no AILOS, que resulta que estan, s'ha de posar concretament amb els catàlegs respectius. La idea està, doncs, concretament en que el catàleg, saben vostès, obeeix obligatòriament amb els que surten de la Llei Especial de Patrimoni Cultural o Patrimoni Històric Artístic, però no per això es tanca la veta, sinó que encara que no reuneixin les condicions autonòmiques o estatals sobre la matèria, si hi ha valors de caràcter urbanístic que fa valer l'administració, també són reglats i encara que no estiguin amb aquests registres o amb aquestes fitxes, també es poden posar com a béns catalogats urbanísticament parlant. S'han de catalogar... reglada, correcto, sentits diferents. Bueno, jo aquí diria que estem absolutament i radicalment també en mans de... A veure, el planificador, cada dia amb la fitxa, quins són els elements de valors. A vegades no és tot l'edifici, senzillament doncs és la façana, o són els balcons, o és l'escala, o és jo què sé, el que digui que sigui, un cerramiento X. I això per una banda, i per l'altra banda, és que, clar, els tècnics ens aniran dient quins són aquests valors. Els valors històrics, els valors arquitectònics pròpiament dits. Hi ha el tema aquest, el pla director de les colònies de Llobregat, que no l'hem citat a la documentació, que, vamos, en fi, té un pes importantíssim sobre les naus industrials, les ermites, en fi, o parròquies que hi ha enmig, i es documenta tot, bueno, i els entorns de protecció, degudament. Jo, per mi, és reglado, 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 i ens han d'ajudar els tècnics de l'administració o bé els pericials per dir això val la pena mantenir-ho i s'ha de mantenir. A veure, per manca informa una altra... Senyor Taua, si no té inconvenient, continuaríem fins a i mitja, més que res perquè puguin descansar una miqueta entre ponència i ponència. Em sap greu perquè és un tema que veig que té molt d'interès, llavors deixem 5 minutets més perquè pugui... Aprofitem. ...donar temps a tot, d'acord? I llavors ja dintre d'una estoneta torno. No es preocupi, jo d'alguna manera, encara que em sembla que per ara me'n queden 2 o 3. Queda poquet. Queda 3 i vaja, jo agraïdíssim que pugué d'alguna manera, en fi, veure que ha tingut un cert interès o crítica el que he dit. I vinga, em sap greu interrompre perquè segur que estan molt més interessats en el que ha de dir vostè que en el que ha de dir jo. Per tant, deixo que continuï i dintre de 5 minutets torno a interrompre. Em sap greu, però ho hem de fer així per donar espai després a l'altra ponència. Gràcies. Molt bé, anem a veure. Aquí va una pregunta molt interessant perquè ja he tractat d'alguna manera fer una pinzellada i no m'importa fer un afegitó. Diu, per manca d'informe d'impacte de gènere es declararà la nul·litat del planejament, no es convalidarà... Ui, ara m'ha saltat. No es convalidarà una part del mateix o retraurà la tramitació? A veure. No cal dir que l'administració, també la jurisdicció, quan estem amb el trist d'estimar un recurs contenciós administratiu per nul·litat, procurem d'alguna manera, perquè, en fi, esmerçar recursos, temps, diners, en fi, amb una figura de planejament és sobradament conegut. I aquí no estem per fer les coses 2 i 3 vegades. S'hauria de fer una vegada i veure. L'esforç nostre, a més, ha sigut que si declarem la nul·litat parcial d'una figura de planejament, això el Tribunal Suprem ens ho ha confirmat alguna vegada i penosament, diria jo, no ens ho ha confirmat amb una altra. I què hem de fer? Doncs obeir el que diu el Tribunal Suprem. Però amb supòsits de nul·litat parcial hem procurat, donat que la figura de planejament és vàlida, menys amb un tros, hem procurat dir el següent. La tramitació, veritat que ha sigut correcta? Ha sigut correcta. És un tema de fons, sí. I el fons és nul·litat d'aquest tros de la figura de planejament. Molt bé. Doncs aprofitem el que s'ha fet i com la nul·litat és parcial, no deixarem una figura de planejament,
si em permeten l'expressió, amb un punt negre. És a dir, tots els que estan en aquest punt, tots els que estan en aquest punt, ah, no tenen ordenació. No tenen ordenació urbanística. Mare de Déu, el que això és dramàtic. És a dir, totes aquelles persones estan en pitjor situació que abans de la figura de planejament. Què poden fer? Res, res. D'aquí què hem dit? Ah, molt bé, doncs tota la figura de planejament, molt bé, donem un termini a l'administració local perquè exerciti les seves competències locals, amb posterioritat un altre termini a l'administració autonòmica perquè exerciti les competències i reompli el punt negre, diríem, la nul·litat parcial que hi ha. És a dir, no a l'escomençament de la figura de planejament, no, s'aprofita i ja s'ha fet, però el que passa és que s'ha fet malament l'ordenació en aquest punt. Fem-ho. Res. Em sembla que es dona 2 o 3 mesos, segons sigui la complexitat. Es publica, ens ho comuniquen. Si hi ha alguna discussió, es tramita per executiu de sentència i llest. I llest. Amb l'informe d'impacte de gènere, doncs, estem en aquesta situació. Depende. És a dir, la figura de planejament, clar, un pla director urbanístic pot tenir constel·lació de temàtiques i potser ens diuen que el tema d'impacte de gènere doncs no hi és. Però potser es pot dir per part del tècnic, ah, però en el seu cas solament afectarà amb aquest equipament o amb aquesta zona verda. Ah, salvados. O si no, se li pregunta amb el perit, escolti, però això involucra la total ordenació o solament afecta aquesta perspectiva de gènere amb aquest punt, amb aquest punt, amb aquest punt. Perquè si és així, ah, se seguiria concretament aquesta tesi. És a dir, ah, bueno, doncs la figura de planejament és, no tenim res a dir, no és nul·la, però sí que ho serà amb aquest, per no haver tingut la perspectiva, facis la perspectiva de gènere i omplis. I facis l'ordenació concreta que correspon. Aquesta seria, diria, una manera de, bueno, el que normalment podem arribar a fer amb perspectiva de gènere. Però fixin-s'hi. Si la figura de planejament és un pla especial que fa referència a un sol equipament i tot l'equipament no ha tingut consideració de perspectiva de gènere, polínims, és que no hi ha manera de suportar-lo. És a dir, és que s'ha de tenir com un factor legal constitutiu de la decisió la perspectiva de gènere. Amb la mesura que l'abast o l'ambició sigui més ampla, hi haurà alguna possibilitat de salvar los muebles. Si em permeten l'expressió, més gènere. Em sembla molt bé, perquè no és episòdic la temàtica del gènere. La memòria de gènere ha de ser un document a part o pot ser a part de la memòria, tal com es posava. Això també és una categoria gènere. El tema de la documentació dels plans, bo és seguir, diríem, la puntualització reglamentària o, si això ve per imperatiu d'un pla territorial, bueno, pues seguir la pormenorització documental que marqui el territorial o el que tingui que ser. I amb l'índex de la figura de planejament, pues bo és, en fi, resaltar temes importants. La temàtica mediambiental ja és coll avall, hi ha una documentació específica en matèria de documents, una documentació específica en matèria d'avaluació ambiental estratègica. Ara estem veient que dins o fora, però amb document a part, és el canvi climàtic. Ben fet. O sigui, ha trucat l'atenció amb l'índex de que la cosa està i la cosa no està. En perspectiva de gènere, tres quarts del mateix. Que tenim la temàtica aquesta, doncs perfecte, separat. Però fixin-s'hi, encara que no hi sigui nominati, i encara que no hi sigui en un document, i encara que no hi sigui palpablement, la qüestió és que veritablement hi sigui. És a dir, el lletrat corresponent de la Generalitat o el lletrat corresponent de l'administració local ja assenyalarà de la memòria, a lo millor, documento, memòria, punto. Bueno, pues en el documento 17 de la memòria, pàgina 324 i 25, allí s'està valorant què? L'article 27 de canvi climàtic, l'article no sé què, l'avaluació ambiental. Bueno, en fi,
diguem-ho, diguem-ho. I les fórmules, en fi, estan allà, no estan allà, el que digui que sí. Vull dir que l'important és que hi sigui. No, que, no és constitutiu que tingui document independent. Ajuda moltíssim, però no és constitutiu. La qüestió és que per exercitar la funció planificadora estigui allà, amb la figura de planejament o amb el seu tràmit, que sigui l'informe de sostenibilitat, no sé què, en fi, tot el que sigui, que tot estigui, però que es valori. Si és un document a part seguint el reglament, un 10. Però amb un 5 ja es passa, si em permeten l'expressió de puntuació. I després diu, creu que les... Ho hauríem de deixar aquí, perquè... No, no, al contrari. Moltes gràcies per la seva intervenció. He posat a les seves mans. Agraïts a tots els que han fet les preguntes, m'han suportat amb l'exposició i quedar a la seva disposició en qualsevol moment. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Recordar-vos a tots que menys quart tornem amb la segona ponència. Agrair-li especialment al senyor Taus que hagi tingut l'amabilitat de venir a fer aquesta exposició. Doncs gràcies a l'escola i gràcies a la Carmen de tornar-nos a veure. I una llàstima que ho fem així, en aquest escenari, en què ens veiem, veig una pantalla en negre, no? I per tant no puc veure, no puc interaccionar amb vosaltres. I bueno, a partir d'aquí ho farem el millor que puguem. No prengueu nota de res el que diré ara, perquè l'escola us enviarà ara PowerPoint, que he preparat així una miqueta ràpid per donar suport a tot el que diré, i en allà teniu tot el que comentarem. Si tot i així hi hagués algun tema que voleu comentar, a part de que m'agradaria que el chat l'utilitzéssiu, per tant, jo em puc anar derivant els temes que vosaltres vulgueu, en allà teniu el meu telèfon o mòbil, si vulgueu enviar-me algun WhatsApp, el meu correu electrònic i també l'adreça de Twitter. Per tant, qualsevol cosa que vulgueu, doncs jo... encantat de compartir amb vosaltres, almenys amb veu altres, si tinc temps, algun dubte que hi hagi sobre la matèria. Bé, avui em toca, durant una mica més d'una hora, tocar o repassar una mica les últimes novetats en el camp de l'urbanisme. I clar, l'objectiu que té qualsevol persona que es dedica a l'urbanisme i al personal del sector públic és no avorrir. Perquè els canvis, alguns són estructurals i altres són de tant de detall, que acabem llegint articles molt concrets que el que fa moltes vegades, sobretot en aquest suport, és la desconnexió de l'Orient. Per tant, en lloc d'això, el que intentaré és posar-vos per escrit tots els canvis, citar els més rellevants, explicar on estem, explicar on vol anar l'ordenament jurídic i aturar-nos en 20 institucions que, a la meva opinió, val la pena tocar. D'altres, potser són molt rellevants, com per exemple les competències de l'àrea metropolitana o el fet que en els usos provisionals l'Ajuntament de Barcelona no hagi de demanar informe a la subcomissió. Això pot ser molt important, però no ho tocaré. D'acord? Per tant, me concentraré més en temes que li podríem dir estructurals o que centren l'actuació administrativa dels ens locals a Catalunya. Sí? Per tant, una miqueta me'n vaig cap aquí. A partir d'aquí... algunes idees prèvies, algunes idees prèvies. I aniré intercalant el PowerPoint amb que em veieu, perquè així intentarem fer una miqueta més amè. I el meu objectiu, en la mesura possible, és no llegir lleis, sinó que intentar tocar les principals idees dels canvis normatius amb un vocabulari una mica entenent. D'acord? Si després de la sessió aconsegueixo almenys obrir alguna finestra perquè algú profunditzi una mica, jo crec que l'objectiu és aquest. I a partir d'aquí, doncs... és molt, molt rellevant, almenys agafar els nous vents que venen. No m'he aturat en els temes de jurisprudència, en tocarem alguna, però no m'he aturat especialment, bueno, tocarem algunes bastantes, però no especialment perquè considero que hi ha prou canvis normatius com per dedicar-li una hora i mitja. D'acord? Per tant, hi ha altres ponències que corren en què es toquen els temes dels canvis normatius, diguem-ne, ja interpretats per la jurisprudència. Per tant, no m'aturaré tant en aquest cas. Doncs bé, entrant ja en matèria, una mica el meu objectiu d'avui és tocar-vos els últims canvis que hi ha hagut, que més o menys podríem dir que és d'aproximadament d'un any i mig o dos, podríem dir des del 2020 cap aquí, en els canvis normatius més importants en l'àmbit, diguem-ne, normatiu. I quan dic en l'àmbit normatiu, quan dic en l'urbanisme, no m'estic referint només a la llei d'urbanisme, m'estic referint a la llei d'urbanisme indirectament algunes pinzellades d'habitatge, algunes pinzellades del règim del sòl a nivell estatal i també algunes pinzellades de temes que li podríem dir connexes, com és
el tema de les llars compartides. D'acord? Per tant, jo m'intentaré anar cap a institucions que siguin rellevants. Vull començar diem-vos una idea que em sembla que és molt rellevant. Jo l'any 2002-2003, quan vaig aterrar de becari a l'Ajuntament de Badalona, recordo perfectament que vaig agafar un manual que hi havia, en què hi havia unes estadístiques judicials. I aquestes estadístiques judicials deien que el 70% dels plets a Espanya és la suma d'urbanisme i personal. Sí? Personal, abans de la llei de pressupostos, que li encarrega la jurisdicció contenciosa administrativa la selecció del personal laboral al servei del sector públic. Per tant, quan el laboral, diguem-ne, no anava al contenciós, en la selecció estic parlant, no en l'extensió dels contractes. Això continua a la jurisdicció. Per tant, el pobre jutge del contenciós administratiu, el pobre jutge del contenciós administratiu ha d'intentar entomar els canvis normatius, atacar el volum de feina que li ve i anar llegint les interpretacions que fan els tribunals superiors, sobretot en un àmbit en què, com sabeu, en els últims anys hi ha hagut una mena de força, una lluita molt forta entre l'Estat i la comunitat autònoma i en què l'Estat, a més, avança interpretativament per culpa de la reforma de l'any 2016 de la llei de la jurisdicció que li atribueix al Tribunal Suprem la facultat d'entrar en tot el que sigui la cassació quan hi hagi interès objectiu. Anys després ens han mantingut la cassació autonòmica, diguem-ne, en interès de llei, la de l'article 99, però no tenim gaire sentències en aquest camp. Sobretot les tenim en el camp de l'urbanisme. Per tant, correm el risc d'interpretar institucions eminentment, genuïnament autonòmiques per part de la legislació estatal. Perdó, per tant, per part del Tribunal Suprem, diguem-ne, que té una visió, diguem-ne, una miqueta més global de l'ordenament jurídic. Això què vol dir? Doncs que els canvis que ara anem a comentar s'han de llegir amb unes triples ulleres. Unes primeres és el règim temporal. Els canvis que toquem afecten endavant, però alerta, perquè quan hi hagi modificacions normatives més favorables a règims anteriors, evidentment haurem de mirar de retruc què succeeix, per exemple, en els fora d'ordenació. Per tant, un primer tema és el règim temporal. Un segon tema que és molt important és com, tot i el canvi normatiu, no desnaturalitzem la institució, perquè les institucions a poc a poc les estem malejant, i corre pel món jurídico-administratiu frases increïbles. La responsabilitat patrimonial objetiva, encara sento. Les llicències d'obres majores. Però tot això, què és? És a dir, correm a vegades amb una vulneració, amb una flexibilització de les institucions que hauríem de tenir molt clar quin és el règim d'actuació en cadascuna de les institucions administratives. Sí? És absurd parlar d'autoritzacions en el camp de les comunicacions. Estem barrejant coses. Sí? És absurd parlar d'actuacions administratives més enllà dels procediments sancionadors a l'obligació de resoldre. Per tant, tenim una sèrie d'institucions que no les hem de malejar per molt que visquem en un moment. Ara, hi ha un tercer element molt important, que aquestes dues característiques que us estic dient, quan arribin els jutges, segurament el magistrat que hagi d'entrar a conèixer sobre aquell cas que tens sobre la taula, ja no tindrà en vigor aquella norma. Per tant, aquí, si vosaltres trobeu que teniu un camp difícil d'actuació, més difícil ho té el magistrat o el jutge. Perquè a vegades ha de resoldre temes sobre assumptes que la normativa ja no està en vigor, fins i tot ha canviat dues vegades. Sí? Si ara repassem els canvis que hi ha hagut els últims dos anys en matèria de contractes personal i urbanisme, senzillament és difícil d'abastar. I hi ha una estadística que diu que l'Estat espanyol, la suma de l'Estat i les comunitats autònomes, l'any 2020 va dictar aproximadament 12.500 normes. Per tant, en això que us vinc a dir és que ens hem de pujar en allò que el Carl Schmitt en deia la legislació motoritzada. Per tant, a la sessió d'avui el que farem serà triar algunes coses que, en la meva opinió, són de rellevància a nivell del funcionament dels ajuntaments de Catalunya. Sí? Per això, doncs, he classificat, diguem-ne, la sessió una mica on som, quin és el context de l'urbanisme l'any 2022, d'on venen els canvis normatius a nivell estatal, quins són els canvis a nivell autonòmic, i llavors ens quedarem, més o menys a la horeta final, en l'àmbit del règim del sòl, del medi ambient, dels plans, de la gestió, de la intervenció de l'habitatge. Us ho he classificat d'aquesta manera perquè la meva opinió és més entenedor. Sí? A partir d'aquí, si us sembla, vaig posar-hi traient el PowerPoint. Espero fer-vos la sessió el més amena possible
i ser clar. Per tant, jo en alguns temes, fora de criticar-los, el que intentaré és aportar alguna idea per intentar clarificar aquella institució que moltes vegades ens planteja dubtes. No? Més que res perquè quan tingueu l'expedient al davant tingueu la situació, doncs que almenys hagueu tingut una reflexió prèvia respecte del que aneu a tocar. Sí? Si no us recordeu, ara ja ha passat molt de temps des del Covid. No sé si coneixeu algú que tingui Covid, però ja quasi no hi ha ningú que el tingui. Eh? Si us en recordeu, quan vam entrar en plena crisi, vam tenir un debat molt interessant sobre si anàvem a tenir una sortida de la crisi en L, en V baixa o en W. Us en recordeu? No podíem imaginar que un senyor vestit de búfal anava a entrar al Capitoli, que un vaixell al canal de Suez es podia girar i que podia parar el comerç internacional, que hi hauria una guerra a Europa, i no podíem imaginar tot això. Per tant, una primera idea que us vull traslladar és que l'urbanisme català està al servei de la flexibilització, l'agilització, el creixement econòmic i el no intentar sentir la frase això s'ha parat per causes burocràtiques. Moltes de les coses que comentarem en aquesta sessió d'avui són cosines germanes dels canvis del 2012. El 2012 va haver-hi la famosa llei Òmnibus, que es va trossejar en tres lleis, que va modificar multitud de lleis, entre elles la llei d'urbanisme, que va introduir canvis, que us el recordo així molt ràpidament, com per exemple, no haver de tramitar el pla parcial quan el pla general fixi en sòl urbanitzable suficientment en detall tot el que és la tramitació administrativa, tot el que és la simplificació en el canvi de la tramitació administrativa. Bé, doncs ara, els canvis que s'introdueixen, sobretot amb la llei de mesures, que és la llei que comentarem abastament, que és la llei 2/2021 del 29 de desembre, que, diguem-ne, és una llei molt recent i que s'estan fent sessions arreu, el que intenta, precisament, és intentar agilitzar, flexibilitzar, introduir facilitacions, intentar encara cercar més que qui vulgui desenvolupar actuacions en el camp urbanístic no tingui el problema jurídic o burocràtic de la tramitació. Ara explicarem quins problemes té això. Sí? Fixeu-vos que estem en un moment que, si em permeteu l'expressió, jo no sé si us agrada molt les arts marcials, a mi m'encanten, el sector públic està com noquejat per tres motius. En primer lloc, perquè s'han suspès les regles fiscals, per tant, tranquil·lament podem incomplir les regles clàssiques, el pagament a proveïdors, el tema de l'estalvi, tots aquests temes de la regla de despesa, etc. En segon lloc, l'estalvi privat s'ha disparat, per tant, el consum va embaladíssim. I en tercer lloc, els desnonaments estan suspensos. Cuidado quan minvi l'estalvi privat, tornin les regles fiscals i s'aixequin els desnonaments. Aquest país serà un altre. Sí? Importantíssim veure què ens trobem pel camí. Pel camí ens trobem aquí uns quants tsunamis difícils de digerir. Un d'ells, potser el més important, la llei 2021, que opera amb els interins. Dos dates importants, el 30 de juny d'aquest any per aprovar l'oferta pública i a partir d'aquí fins al 2024 per acabar tots els temes dels processos de consolidació. Hi haurà un canvi radical en la confecció de les plantilles dels ajuntaments. Apareix una nova figura de l'interí que dura 3 anys. Per tant, l'interí de tota la vida s'ha acabat. És un canvi radical. Segon tema, en matèria d'habitatge, ens aturarem ara, això és un canvi que pugui. O l'Estat i la Generalitat deixen de barallar-se, petit parèntesis, sense que es posi pel mig el Consell General del Poder Judicial. O deixen de barallar-se, o aquí els operadors jurídics que som nosaltres no ens aclarirem. Sí? Necessitem organització de competències clares. Ara en parlarem una mica d'això. Tot plegat es caracteritza per un curtplacisme. Jo no sé si en el vostre ajuntament hi ha projectes a mig termini, però, francament, els projectes que treballem en planificació estratègica, els ajuntaments, com Granollers, són 4. Som 4. És a dir, pactar govern i oposició. Què farem l'any 2029? Això és com una mena de novetat increïble. Perquè jo veig en molts ajuntaments que el vocabulari és poder no hi som. Sí? Per tant, és com aquest curtplacisme és absolutament contrari a l'urbanisme. Que l'urbanisme té a veure amb la planificació, el mig termini i la previsió del creixement de les ciutats. Suma un element intern molt important, que és la verticalització. Jo no sé si us esteu donant compte de que us heu tornat molt bons en el vostre departament i molt dolents a nivell d'ajuntament. Els ajuntaments poden pressupostos boníssims, però com s'hagi de coordinar algun tema que t'hagi d'ajudar una altra àrea en tu, és difícil. Jo he sentit la paraula nosaltres i ells dintre del mateix ajuntament.
entre les pantalles, la crisi i la velocitat normativa, a més de la por i la inseguretat del futur, ens hem verticalitzat. Sí? Juga un paper important la hiperactivitat normativa. I sobretot, qui busqui un consens, el partit polític que busqui un consens, sembla que estigui, diguem-ne, castigat. No? Allò que li en diuen, exemple, la base, que ens diguem més, el que ho digui, això està castigat, perquè s'ha de ser d'algun dels extrems, perquè ens entenguem. I a sobre, clar, la Merkel. Per tant, és una cosa bastant increïble el moment que vivim d'irritació, li podria dir. A més, és un context absolutament, diguem-ne, increïble d'incertesa. Juga un paper molt important, que l'Estat i les comunitats autònomes estan barallant. Per tant, aquí, els que rebem directament som els ajuntaments. Els ajuntaments ens movem en un marc d'inseguretat normativa, que ho comentarem a continuació, que senzillament, algunes vegades, nosaltres ho tenim difícil per insertar les normes, però últimament s'estan dictant sentències que el magistrat no encerta la norma. Per tant, jo, sentències com algunes que he vist darrerament, francament, em deixen de pedra de com és possible no encertar ni el sistema de fons. I és que, clar, la superposició normativa i el règim temporals fa que moltes vegades ens haguem de refiar íntegrament de les bases jurídiques que consultem. Per tant, fixeu-vos que en aquest context l'urbanisme català doncs clarament està condicionat pel moment que vivim. Sí? Quins són els canvis més rellevants a nivell estatal? Doncs, en primer lloc, la reforma de la llei del sòl del 2015, ara la comentarem. Sí? I d'altres que juguen, diguem-ne, una evolució d'una sèrie de principis. No hi entraré en detall, eh? Però, en primer lloc, tot el que és la normativa de caràcter tècnic, d'acord? Certificació energètica, tot el que és l'avançament cap al canvi climàtic, m'aturaré ara a continuació, i tot el que sigui l'àmbit de la, que li podríem dir, resiliència i tot el que és la rehabilitació. Clarament, la normativa estatal bàsica, a l'empara de la LOE i del Codi Tècnic, Llei d'Ordenació de l'Edificació i Código Tècnico, desenvolupa tot el que són, diguem-ne, normes reglamentàries per avançar en els títols que té l'Estat, sobretot respecte de lo que són l'expedició dels coneixements en arquitectura i enginyeria. Sí? Com a, diguem-ne, criteri una mica general, podríem dir que en allà on hi hagi l'ús d'habitatge, la titulació lligada a lo que seria enginyeria té un mal encaix. És una reserva en favor de l'arquitectura. Com a titular, a partir d'aquí, quan els usos en els habitatges i les normes tècniques entren en el camp industrial i en altres camps que no són d'habitatge, clarament, diguem-ne, les professions es multipliquen. No sé si darrerament heu tret alguna plaça a concurs i heu posat una titulació o un grau. Ràpidament, els col·legis professionals se'ns tiren a sobre. Com busqueu un ambientòleg, les titulacions poden ser 25 o 30. Val? Per tant, estem en un moment de canvi en què anem molt a normes resultadistes amb normes que despleguen els codis tècnics. Aquí, una de les normes que comentarem és la reforma del text refós de la llei del sòl de rehabilitació urbana de l'any 2015. I l'altra és la llei 7/2021 de 20 de maig de canvi climàtic i transició energètica, que és una norma absolutament fonamental. Sí? A més, en el camp estatal no podem deixar de comentar el Reial Decret Llei 2/2022 de 22 de febrer, perquè s'adopten mesures de protecció pels treballadors autònoms, transició als mecanismes estructurals de defensa de l'empleo i la recuperació econòmica i social de la Isla de Pasma, i se prorroguen determinades medidas per fer frente a situacions de vulnerabilitat social i econòmica. Aquest Reial Decret Llei perllonga la suspensió dels desnonaments fins al 30 de setembre del 2022. Per tant, a hores d'ara, tenim els desnonaments suspesos, sempre que s'acrediti la vulnerabilitat. Però és que moltes vegades això esdevé molt difícil. Nosaltres, i si algú vol profunditzar, només m'ha d'enviar un correu electrònic, hem signat un protocol amb el Col·legi d'Advocats, que el vam presentar l'altre dia i que el podeu consultar i que només que mireu al Google poseu protocol Col·legi d'Advocats de Granollers ho veureu, en què ens posem d'acord amb el Col·legi d'Advocats en dues línies. Primera línia, en l'expedient de vulnerabilitat que tingui aquella persona que s'ha desnonada, nosaltres intentarem agilitzar al màxim la informació des dels serveis socials perquè aquesta informació de la situació econòmica també li serveixi per demanar la justícia gratuïta després davant de la Generalitat. En el termini que va de la petició de l'informe de vulnerabilitat, en el moment en què es demana la suspensió i que es resol, com a mínim el pleit queda parat. Per tant, primer element, tot el tema de justícia gratuïta. Un segon element és millorar
el coneixement amb els lletrats del torn d'ofici. És fonamental que en allà, quan hi hagi un desnonament d'una persona vulnerable a l'empara dels serveis socials, i 24 de 2015, no m'allargo, doncs aquesta persona disposi d'aquest informe. Estem treballant en un tema, en un tercer tema, que no el tenim fet encara, però us l'avanço perquè el tinc sobre la taula, que és que nosaltres anem a certificar a Granollers que aquella persona que està a punt de ser desnonada està a la taula d'emergència i dintre del programa reallotgem. Per tant, el que està passant a Catalunya i a Espanya és bastant increïble. Es desnona a les 10 i a les 10 i quart se li demana als serveis socials municipals que reallotgin aquella persona. Per tant, enmig de tot això, l'única solució que se'ns ocorre a nivell jurídic, almenys a Granollers, és parar els desnonaments. Això ens ajuda, però igualment el jutge el que mira és la condenació de drets en l'àmbit civil. Per tant, moltes vegades, si no s'ha tret de la vulneració, ell avança. Es tracta d'agilitzar aquest cas. Sí? En l'àmbit autonòmic, doncs, els canvis són molt més rellevants encara. Sí? Aquí parlarem de les modificacions de la llei d'urbanisme, parlarem de la llei 5-2020, en parlarem una mica, de la 11-2020, del 50-2020, de la 11-2019, de mesures urgents, tot el tema que és la normativa de protecció del litoral, del litoral, amb la sentència que s'ha dictat, també la comentarem una mica, d'acord? Tot el tema del que són les àrees, tot el tema del que són canvis de darrera hora, però sobretot, aquí hi ha una llei, que és una llei que s'estan fent ara sessions de formació arreu, que és la llei 2-2021 del 29 de desembre, que és la llei de mesures, que modifica nombrosos articles de la llei d'urbanisme. Per tant, principalment ens aturarem allà. Però no podem deixar de comentar una segona llei, que és la llei 1-2022 del 3 de març, de modificació de la llei 18-2007, la 24-2015 i la 4-2016. Ens aturarem a continuació i parlarem una mica del per què va passar aquestes coses. A més, la llei 1-2022 11 de gener encara suspèn fins al 30 de juny el tema del que són les sessions físiques de les comunitats de propietaris. Per tant, diguem-ne, encara s'allarga una miqueta més aquest període de suspensió. On ens trobem en el moment exacte actual? El moment exacte. Doncs, en primer lloc, l'Estat directament s'erigeix en el titular de la competència d'habitatge i utilitza els títols incidentals del règim del sòl per anar més enllà de la propietat urbana, és a dir, tot el que sigui responsabilitat patrimonial, valoracions, expropiació, registre de la propietat, elements civils, tots aquests temes estatals, una vegada i una altra el que busca l'Estat és aconseguir avançar també en l'àmbit de l'urbanisme. Què està cercant Catalunya? Doncs Catalunya intenta una vegada i una altra desenvolupar la matèria d'habitatge, ara ho ha tornat a fer amb aquesta normativa l'any 2022, però en l'àmbit de l'urbanisme, tocar la flexibilització, l'agilització, la simplificació de les institucions sense renunciar al marc propi, d'acord? Una miqueta portar al límit les competències autonòmiques. Però com ho fa? Lluny d'entrar en canvis normatius que ara comentarem, com ho fa? Doncs, en la meva opinió, l'ordenament jurídic urbanístic català, després de l'operació pretòria de l'any 2009, té com a base la sospita de la corrupció. És a dir, a vegades trobem actuacions jurídic-urbanístiques que són perfectament legals, però que hi ha dubte de si són legals, perquè, home, mira quin canvi urbanístic ha obtingut aquesta persona. Que quedi clar que aquesta situació que jo estic descrivint, crec que el legislador català la veu, i com que la veu, en comptes de tocar l'agilització en la tramitació dels plans i atenuar tot el que són reserves i tot el que és la justificació dels beneficis en allà on hi hagi canvis de planejament urbanístic en supòsit de menys de 5 anys hi hagi increment de densitat o edificabilitat, articles 98 i següents, el que cerca és en els usos provisionals, en el no urbanitzable, en les actuacions d'interès públic, en tot el que és fora de l'ordenació, en tot el que són règims transitoris que no requereixen grans tramitacions, introduir simplificacions perquè l'altre camp és molt difícil. Sí? La idea filosòfica és aquesta. Per tant, el que ha buscat o el que està cercant la legislació urbanística catalana és que en allà on hi hagi algú que vulgui invertir en reforma, millora o en qualsevol tipus d'actuació urbanística sense planejament urbanístic, ho tingui més fàcil. I aquí juga un paper molt important les actuacions en sòl no urbanitzable, les actuacions d'interès públic i tot el que és, diguem-ne, els usos provisionals i els fora de l'ordenació i les disconformitats. Aquesta llei és un canvi radical radical en la història de les disconformitats i el fora de l'ordenació de Catalunya. L'article 108 de la llei d'urbanisme és un article nou. Sí? Per tant, ens hi aturarem aquest cop sí
amb una mica de detall. Per què ens trobem en aquest moment d'anar cap a la simplificació del que es fa a simplificar? Permeteu aquesta expressió. No anem cap a la separata que tens que justificar els teus beneficis amb modificacions de planejament urbanístic de menys de 5 anys sigui més senzilla. No. No anem cap a tramitacions de planejament encara més simplificades o més senzilles. No. Anem en dues direccions. Una primera és un impacte molt fort de l'article 133 de la llei de procediment administratiu a la tramitació dels plans. Recordeu que els plans són disposicions generals i com que són disposicions generals, se'ls hi apliquen els principis de bona regulació. I els principis de bona regulació, hi ha una sentència del Tribunal Constitucional, que és la sentència 55/2018, la teniu en el PowerPoint, que diu que no s'apliquen a les comunitats autònomes, però sí als ajuntaments. Per tant, en allà on hi hagi tramitació de plans, hi ha una actuació administrativa prèvia, que és l'exposició prèvia de criteris. Ara m'aturaré. Com que això és molt complex i cada vegada anem a complicar-ho més, el que cerca la Comunitat Autònoma de Catalunya és avançar a la simplificació d'aquestes actuacions de rehabilitació de masies, en tot el que sigui instal·lació de sistemes en sòl urbanitzable, en intentar flexibilitzar les operacions jurídiques amb la problemàtica que comentarem ara. Sumeu-li això a la simplificació administrativa que ja provenia de la directiva de serveis, i a la normativa o el camí que es va iniciar amb la LIA, la 398, la 20-2009, la llei de simplificació i la llei d'agilització de l'any passat. Aquest camí de la simplificació administrativa ens porta a una forma d'intervenció administrativa diferent dels ens locals. No ens hem desapoderat, sinó que tenim un poder diferent. I un element central és que el control sempre serà ex post. Aquest control ex post l'hem de llegir d'una manera intel·ligent, en el sentit que no podem continuar fent el que fèiem abans. Fa bé la comunitat autònoma i fa bé l'Estat d'anar en aquesta direcció. Fa bé. Perquè suposo que tots sou conscients del que ha passat amb una comunitat autònoma a Espanya en què hi ha hagut un acord entre el Partit Popular i Vox. Corre com una espasa de Damocles la idea de que quan arribi l'extrema dreta al poder si acaba arribant, tenen la tesi de que, a més sol de transformació, el sol baixa de preu. Us en recordeu? Sí? És l'any 96, l'informe del Tribunal de Defensa de la Competència. El model català i el model de l'Estat actual és abaratir el preu del sol gràcies a la intervenció administrativa, com a l'edificabilitat que genera. Aquest és el camí. Aquest i les polítiques públiques. Ho està demostrant la comunitat autònoma del País Basc. L'acció pública per tenir sol i pisos protegits, titularitat municipal, titularitat autonòmica, és el camí conjuntament amb la protecció de persones vulnerables. Si tornem cap al que és el gir copernicà de l'any 96, de posar més sòl a capacitat de transformació, és a dir, que el sòl urbanitzable sigui fàcil transformar-lo i que, per tant, cada vegada sigui més fàcil transformar metres i metres i metres quadrats de sòl, el que anem és a concentrar el sòl en poques mans, que va ser l'origen de la bombolla que va portar els bancs a tenir els pisos famosos. Sí? Fixeu-vos que aquí hi ha dos models i el que no li agradi al model català ha de ser conscient del que arriba, perquè suposo que teniu contacte amb el sector privat. El sector privat, el que diu moltes vegades, diguem-ne, d'una manera molt radical, és que els funcionaris sobren la meitat, diuen, sí? I que només farien falta els sanitaris. Això que sembla una broma perquè avui en dia el paper que estan fent els ajuntaments no se'n parla, però és que és central. L'única cosa que ens pot produir és que hi hagi, diguem-ne, una retallada del sector públic on no l'hem vist mai. Per tant, hem d'agilitzar, simplificar i posar-nos a la velocitat que va la realitat. Moltes vegades ens trobem en situacions en què, francament, són difícils de resoldre. La llei, en l'article 108, en resol una, que comentarem a continuació, que és l'afectació històrica en una casa que porta 75 anys afectada per un dia. Tradicionalment no es podia fer quasi res en aquella casa perquè estava pendent, diguem-ne, de ser expropiada de cessió, els fora d'ordenació. Doncs agilitza aquest sistema equiparant-lo una mica a les disconformitats. Per tant, el camí que hem agafat, algú pot pensar que és massa liberalitzador, però l'altra visió que s'ha de tenir és que tenim al darrere, diguem-ne, una mena d'idea que ens persegueix, que és que en el camp de l'urbanisme hi ha massa burocràcia per actuar. Sí? Aquest és el panorama, una miqueta, que jo crec que condiciona l'activitat urbanística. En un altre tema, ordre de temes, us he de dir que, la meva opinió, el camí no hauria de ser aquest. El camí hauria de ser
un gran acord de l'Estat amb les comunitats autònomes, en què l'Estat fixés les bases del règim jurídic del sòl i que fixés les bases de l'habitatge i que fossin les comunitats autònomes les que desplegessin cada model. Crec que el que vol l'article 149 i el 148 de la Constitució és això. En lloc d'això, el que ha fet l'Estat espanyol és esgotar fins al final les regulacions i no deixar marge les comunitats autònomes. A partir d'aquí, això el que genera és una inseguretat absoluta, perquè les institucions catalanes no poden tenir marge per regular. Això no ho volia el legislador constitucional. Per tant, esperem que en els propers anys la jurisprudència constitucional giri i torni cap a un veritable estat autonòmic, en què les bases es queden regulant uns mínims comuns denominadors. I les comunitats autònomes, en règim local, en urbanisme, en tots els camps, poden entrar a regular d'acord amb les particularitats que té cada territori. Perquè per mi no és el mateix Llagostera que Samiñánigo. No ho és, ho sento, no ho és. Cadascú té les seves particularitats. Per tant, el que no pot ser és que hi hagi una homogeneïtzació per tothom. Dir-vos que això que sembla que ara introduïm aquests criteris de flexibilització que ara comentarem, en altres territoris ja fa temps que els tenen. Perquè, per exemple, en el sòl no urbanitzable, a l'Aragó, quan tu acredites que fas actuacions per crear llocs de treball, fàcilment tens, diguem-ne, la possibilitat de transformar. Per tant, diguem-ne, en d'altres llocs ja hi ha hagut altres solucions. Bé, una miqueta, els vents que bufen són aquests. A partir d'aquí, entrant en una miqueta en matèria, doncs els canvis que jo us he accentuat, us els he classificat una mica, com jo considero que poden ser interessants. Un primer tema que m'interessa que el tingueu, diguem-ne, molt, molt controlat i que no hi hagi cap tema de dubte, és que el canvi climàtic ha arribat a l'urbanisme. Jo penso que això ja no és opinable. Aquí hi ha, diguem-ne, una modificació de l'article 20 de la llei del sòl del 2015 estatal que diu que per fer efectius els drets dels ciutadans, competència estatal, estatut de la propietat urbana, s'haurà d'atendre a la perspectiva de gènere, a l'ordenació dels usos, mobilitat, eficiència energètica, però sobretot els riscos derivats d'events meteorològics, embats marins, sí? Tot el tema del que siguin elevades temperatures, etc, etc. Estem parlant del canvi climàtic en l'urbanisme. Que quedi molt clar que, diguem-ne, aquí ara el que ve no és un canvi, no és un canvi superficial, és un canvi de veritat. He tingut l'oportunitat, ja fa uns quants mesos, de participar en un desenvolupament d'un planejament urbanístic en un municipi del centre d'Espanya. I la gestió urbanística, que era una gestió per cooperació, resulta que l'Ajuntament, que la volia desenvolupar, doncs havia d'aprovar un projecte d'urbanització en què hi ha un informe d'un organisme de Cuenca que diu que cada 250 anys el río, sembla que era el Tajo, el Segura, no me'n recordo, doncs cobria aquell espai. I l'alcalde es va comprometre a tirar endavant aquesta preservació. I llavors em va demanar a mi un informe. I jo li vaig dir que no ho fes. Per què? Perquè si fins ara era normal que l'aigua s'emportés dels vehicles de les rieres, avui en dia jo crec que el ciutadà ja no ho aguantarà més. És a dir, allà on es construeixi que no s'havia de construir, l'opinió pública no ho suportarà. Ha acabat aquest termini. Ha acabat. Anem, entenem-ho bé, a la gamonalització del dret administratiu urbanístic. Us en recordeu del gamonal? És la reforma d'un bulevard a Burgos. No feia falta. No va haver-hi participació ciutadana i va haver-hi una inversió que els ciutadans van considerar que no feia falta. Va haver-hi 2 setmanes o 3 de crema de contenidors. Molt de compte amb el canvi climàtic i l'urbanisme. Crearà veritables revoltes en allà on era previsible que aquella construcció produís un dany. S'ha acabat la tolerància dels ciutadans. I la llei t'està dient, no n'hi ha prou amb el concepte zona inundable. No, no. Jo no sé si vosaltres, en els vostres anys de, diguem-ne, recents, havíeu sentit tantes vegades la paraula dany. No sé si havíeu vist tantes vegades ploure com està plovent. No sé, potser darrerament no, però l'any passat hi havia alguns dies que feia por com plovia. No? El canvi climàtic està aquí. L'urbanisme no pot estar al marge del canvi climàtic. Els estudis que tingueu antics, refeu-los. Tots els riscos de cobriment de riera portaran a problemes de convivència. I la llei t'està dient que abans de desenvolupar l'Estatut de la Propietat Urbana tingues en compte aquests efectes. Per tant, la reforma introduïda en aquest precepte m'assembla cabdal tenir-la present. Sí? Un segon tema
que, diguem, ha agafat molta, molta rellevància, sobretot per la sentència que es va conèixer ahir a la nit, no? Abans d'ahir a la nit, no? Que és l'impacte que té la llei 7/2021 de 20 de maig del canvi climàtic i transició energètica. Aquesta llei suposa un abans i un després a les energies renovables. Una pregunta que ens farem és si en l'Estatut de la Propietat Urbana podrem exigir als nostres barris que siguin autosuficients. És a dir, que s'obliguin a la selectiva. A poc la selectiva s'anirà pagant per no rebuig, directives europees, entren en vigor d'aquí dos anys. Sí? Ve un canvi tectònic en com tirem les escombraries, ve un canvi tectònic en la llum i en el gas. Per tant, ens movem en un camp en què els nostres edificis, els nostres barris, ens haurem de plantejar si des del planejament urbanístic hauran de tenir un tant per cent d'economia renovable, d'energia renovable. I això ja estem veient que venen els núvols, perquè en el camp de la contractació administrativa ja s'està acceptant pels tribunals que quan se subministrin vehicles provingui l'energia al 100% d'energia verda. Per tant, per exemple, l'últim plec que l'àrea metropolitana en relació al tema dels autobusos directament demana que el consum de l'energia sigui el 100% renovable. Aquí, la línia agafada per la llei l'hem de conjugar amb la realitat. I la realitat és que perquè una ciutat o una àrea metropolitana, en aquest cas, entri en una regulació en què redueixi la possibilitat que els vehicles, segons l'etiquetatge, diguem-ne, puguin restringir aquests usos i establir uns criteris determinats, en aquí juguen molts principis. I no només és un tema legal, és un tema també d'oportunitat. I la sentència, no sé si l'heu pogut llegir, de 65 folis, que anul·la la zona de baixes emissions de Barcelona, a part d'algunes coses que diu jo no estic d'acord, però en tot cas, entra en alguns temes que comentarem a continuació i en principi en els temes de bona regulació. I sí que hi ha una cosa molt important i és el tema estrella per mi que he de tenir sobre la taula. En els municipis de més de 20.000 habitants, la llei diu que només és obligatori establir aquesta zona si es supera un llindar de contaminació, però a Catalunya, els municipis de més de 20.000 habitants han adoptat un acord aquesta setmana passada que diuen que la posaran en funcionament. Bé, la pregunta és, si teniu un vehicle C, és a dir, dièsel o benzina posterior al 2010, aquest vehicle no podrà entrar a les zones de baixes emissions? Això és el 80% del parc de vehicles. El 80%. Jo demano que algú es pari a pensar una mica. Perquè si tu et compres un cotxe que val 20.000 euros, que és un vehicle C, que és un cotxe de l'any 2016, té 5 anys, i no pot entrar a una zona de baixes emissions, en la meva opinió, algú s'ha tornat boig. Hem de fer que progressivament la ciutadania pugui anar complint i anar baixant els llindars amb informes objectius que millorin la qualitat de vida i connectin amb les directives comunitàries i amb la preservació del medi ambient. Importantíssim que aquesta cadena la fem correctament. I no és un tema tècnic, és un tema jurídic. A veure si li podem explicar això als nostres experts en temes de medi ambient. Les restriccions de drets per temes ambientals és un tema jurídic. A l'entorn de la Rovira Virgili, la professora Casal, Juan, porten molts anys escrivint-hi. És un tema molt important. I nosaltres, que tenim experiència en la tramitació de plans amb l'actuació ambiental integrada i tot el que és, diguem-ne, la tramitació dels informes previs en matèria de planejament, sabem de què estem parlant. No es poden introduir mesures restrictives que afectin a la globalitat dels ciutadans sense unes motivacions que acceptin, que suportin les tesis de la bona regulació. Aquesta llei 7/2021, llei cabdal que condicionarà el futur de l'urbanisme i de l'actuació dels ens locals. Un altre tema que, diguem-ne, directament mereix un comentari és la situació en la qual ara mateix tenim l'habitatge a Catalunya. Aquest és un tema que ja mereix per una ponència només, diguem-ne, d'aquest tema. Però sí que vull comentar unes quantes coses. La primera és que el model de l'urbanisme català actual és un model que es fonamenta en una sèrie de pilars. Partíem de la idea de que els plans, la gestió i la intervenció administrativa, és a dir, la disciplina, la sanció, els comunicats i tot el que sigui, diguem-ne, la intervenció en les llicències i els comunicats, és competència de l'autònoma. Partíem d'aquesta idea.
no teníem cap dubte, no teníem cap dubte, de que l'Estat pot sentar les bases dels plans d'habitatge en col·laboració amb les comunitats autònomes, perquè aquestes despleguin les polítiques d'habitatge que són competència d'elles. Fins aquí, diguem-ne, tenim un marc bastant tranquil. La diferència entre l'urbanisme i l'habitatge és que, així com amb l'urbanisme, tenim tres sentències, que són la 164/2001, la històrica 61/97 i la 143/2017, on directament l'Estat ha anat evolucionant cap a ampliar els títols de l'Estat en l'àmbit urbanístic, en matèria d'habitatge, fins ara no ho havia fet. Tenien dues sentències. Una sentència que era la sentència que resolia la llei de temes agraris andalusa i una altra, més recent, de la normativa d'habitatges buits de Navarra, que les dues tenien una línia una mica diferent, en el sentit de que l'Estatut de la Propietat Urbana no pot ser afectat només per la comunitat autònoma, sinó que hauria de ser amb un títol estatal. Clar, a partir d'aquí, què ha passat? Que s'han dictat un rosari de sentències, que les teniu totes en el PowerPoint i que no les citaré, a les quals, una darrere l'altra, ha anat interpretant el paper que feia Catalunya, sobretot Catalunya, en l'àmbit de la comunitat autònoma per regular l'habitatge. I en concret, quins títols tenien per incidir en pisos buits, en tot el que són multes coercitives per ocupar aquests pisos, en l'obligació de la dació en pagament, en tot el tema de la cessió obligatòria, etcètera, etcètera. Clar, portem com tres anys, en què portem tres sentències i quatre lleis. Val? A partir d'aquí, l'Estat espanyol, jo entenc que amb bon criteri, i molt, suposo, entès per l'Ajuntament de Barcelona, amb bon criteri, el que ha intentat és fer la gran normativa d'habitatge, sí? Per atorgar els títols. En principi, ja que el Tribunal Constitucional diu que no és competència dels comunitats autònomes, doncs l'Estat regularà això. Clar, si ara el Consell General del Poder Judicial emet un informe dient que l'Estat no té competència per això, doncs enteneu-me una miqueta on estem. On estem ara? Doncs estem en un moment en què Catalunya, com a mínim, està fent el possible per regular. Una altra cosa és que ens ho tombin. Però la situació que s'està produint ara és que a poc, a base d'anar perdent sentències, a base d'anar laminant les competències, anem avançant en una direcció en què a poc se'ns va configurant un corpus iuris que, més o menys, podem, diguem-ne, entendre que es va aclarint una mica. Ara bé, la nova llei que ha tret Catalunya, que és la llei 1/2022, del 3 de març, de modificació de les lleis d'habitatge de 24/2015 i la 4/2016, doncs directament ens planteja certs problemes, sobretot perquè hi ha una sentència que encara no s'ha publicat, però jo us adjunto aquí, que és la sentència que resol la impugnació respecte de la llei 1/2020 sobre el tema de la contenció de rendes. Aquesta llei ha estat declarada parcialment inconstitucional i encara no s'ha publicat la corresponent impugnació. Haureu vist que s'ha impugnat tot el tema de la declaració dels municipis tensos per part d'alguns particulars i la Generalitat de Catalunya ens està emplaçant a que ens personem com a codemandats. Nosaltres a Granollers el que farem és esperar-nos que es publiqui la sentència del Tribunal Constitucional i veure si els recurrents, a partir d'aquí, ho retiren. Perquè, en principi, tot aquest tema, diguem-ne, ha quedat en stand-by. Aquesta llei, la llei 1/2022 del 3 de març, torna a la càrrega amb el tema de l'obligació d'oferir el lloguer social en els casos d'ocupacions abans de l'1 de juny del 2021. A més, entra un altre cop en allò que els jutges no han volgut aplicar, que és que una llei autonòmica entri en la suspensió si no hi ha l'oferiment de lloguer social. Sí? Directament amplia les competències una mica en matèria de l'Agència d'Habitatge de Catalunya, restaura alguns preceptes sobre les competències que teníem els ajuntaments en tot el tema dels habitatges buits, etc. Bé, quin és el problema que tenim en tot això? Quin és el problema que una miqueta millor li veig en tot això? Doncs que ara aquesta llei segurament serà impugnada un altre cop i segurament els jutges no voldran que una llei autonòmica els condicioni la seva potestat jurisdiccional. Per tant, una mica, tornem a estar l'any 2019. No li queda un altre remei a Catalunya que aprovar aquesta llei, veure què diu la llei de vivienda estatal i, en acabat, modificar aquesta llei
més la 4-2016 i la 24-2015. No li queda un altre remei. Sí? A partir d'aquí, com us podeu imaginar, el problema que tenim és de seguretat jurídica mínima. També és veritat que els ajuntaments que hem compel·lit els grans tenidors a tenir a que no tinguessin pisos buits, sabeu perfectament que per raó de la doctrina establerta pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que va interpretar que l'article 42 de la Llei del Dret a l'Habitatge, a la redacció donada l'any 2001, no atorgava títols als ajuntaments per actuar sobre aquests pisos buits. A partir d'aquí, se'ns genera un problema, diguem, de convivència evident. Sobre aquesta llei, jo crec que mereix una lectura, diguem-ne, pausada, amb calma. Hem de veure, diguem-ne, si l'Estat convoca la Comissió Bilateral Estat-Generalitat per parlar de la mateixa, i a partir d'aquí hem de veure, diguem-ne, com l'aplicarem en el règim local, sobretot amb el tema de l'obligació de cessió. El que sí que intenta la llei d'una manera bastant clara és especificar bé les actuacions sobre els pisos buits. D'acord? Per tant, aquí tot el tema d'una vegada hem esgotat les mesures de foment, com podem avançar? En tot cas, jo crec que els que esteu actuant en aquest camp estareu d'acord amb mi que les actuacions, per una banda, de la mesa d'emergència i per l'altra, del programa Reallotgem, és del tot insuficient. Perquè Reallotgem només el pots instar quan tens el desnonament a la vista i amb la mesa d'emergència, doncs, moltes vegades es triga massa a resoldre. A partir d'aquí estan passant situacions absolutament, diguem-ne, increïbles. Sí? M'he saltat una pregunta que deia el Víctor Gallar, perdoneu. Diu, hi ha un reglament que estableix que els vehicles matriculats o posats en circulació abans de l'entrada en vigor del reglament podran seguir circulant en les mateixes condicions tècniques que van ser admesos per la seva matriculació posada en circulació. Perquè jo, si tinc un vehicle de 35 anys considerat clàssic i sense etiqueta, no puc circular per la zona de baixes emissions. Aquest és un tema, diguem-ne, que té una tramitació específica, perquè ens entenguem. Són els vehicles històrics. Aquests vehicles històrics que fins i tot, no sé si hi ha hagut alguna reforma posterior, però que també han de passar, diguem-ne, la corresponent inspecció per d'allò si és per actuar. Segur que hi ha més particularitats, Víctor, com aquesta. Però jo el que trobo és que abans de parlar dels vehicles CES, que és la majoria dels vehicles que tots tenim, vehicles comprats entre el 2015 i el 2010, que són cotxes que tenen 7 o 8 anys, jo crec que abans de restringir això, Víctor, el que vinc a dir, és que s'ha d'apuntar molt bé a qui afectem. En un primer moment, l'Ajuntament de Barcelona va dir que els vehicles CES no podrien entrar a Barcelona l'any 2024. Jo quan vaig sentir això, vaig pensar que no anaven bé. Tot i això, sembla que s'ho han replantejat. I aquí del que es tracta és que abans que restringim, jo l'única cosa que dic és que abans que restringim els usos, per exemple, Granollers, municipis de més de 50.000 habitants, tractaria de veure quin tant percent de la indústria, per exemple, treballa amb vehicles T. Perquè si és el 80% de la indústria que tenen vehicles T abans d'aprovar aquesta restricció, doncs es tractaria que introduïssim mesures complementàries que anessin cap a aquesta finalitat mediambiental, però que no l'apliquin de tot, perquè puguem fer aquesta ponderació de drets. Jo una mica és per aquí per on volia anar. Sí? I sobretot, diguem-ne, sempre que hi ha aquestes restriccions, amb suport legal. Sabeu perfectament que tot el que són normes reglamentàries difícilment podrem avançar. Sí? Per tant, des d'un punt de vista de la normativa d'habitatge, el dubte el tenim servit, com no pot ser d'una altra manera. Sí? A continuació, un comentari, i amb això ja entro a l'urbanisme i em dedico una hora seguida, un comentari, perquè entenc que val la pena, sobre la relació que hi ha entre l'urbanisme i les activitats, perquè, com sabeu perfectament, juga un paper fonamental la qualificació urbanística del sòl, de l'equipament, del que sigui, del que sigui l'immoble, respecte del que serà la futura activitat. Aquí tenim una llei, que és la llei 18-2020, del 28 de desembre, de facilitació de l'activitat econòmica, que és una llei que jo trobo que, des d'un punt de vista filosòfic, agafa un camí molt interessant, com és intentar, diguem-ne, el que seria la finestreta única empresarial, avançar amb la unificació de procediments i anar en favor de la simplificació. I la normativa de simplificació i les comunicacions prèvies, l'impacte de la directiva de serveis, ens ha produït un element importantíssim, que és que si abans, tradicionalment, a l'empara de l'article 77 del ROAS, abans de tramitar la discoteca, les obres de la discoteca, tenies que tramitar l'expedient d'activitats a la discoteca. Per tant, primer et deien si podies dur la discoteca i, en acabat, et deien si podies fer les obres. Perquè si feies les obres sense poder fer la discoteca, t'obria la responsabilitat patrimonial. Aquesta tesi tradicional
la relació entre les activitats i les obres, diguem-ne, decau en el moment en què la llei 20/2009 i també anteriorment, parcialment, la llei 398 de la LIA, doncs establien que per demanar el corresponent comunicat d'activitats tens que haver finalitzat les obres. Per tant, l'urbanisme juga un paper previ, diguem-ne, els usos i les obres són previs, en principi, al que són els comunicats posteriors. Bé, la llei 18/2020 encara avança una vegada una miqueta més en l'annexa 3, on de forma literal diu que les activitats amb paràmetres compresos a les dues columnes que apareixen no requereixen d'informe de compatibilitat urbanística. Tampoc requereixen permís d'abocament previ sempre que estiguin connectades al sistema públic de sanejament. La direcció cap a l'acabar l'ordenament jurídic mediambiental és cap a la simplificació i només mantenir traves administratives en allà on hi hagin raons imperioses d'interès general, que són motius de dret públic que justifiquen que tu puguis mantenir el teu, la teva facultat de control per qualsevol dels mitjans. Fixeu-vos també la importància que té que cada vegada que introduïm una restricció o algun element, diguem-ne, que minva un dret o posa una nova trava al procediment, la importància que té que feu l'anàlisi de l'article 4 de la Llei de Règim Jurídic del Sector Públic. És a dir, que allò que es pot fer és proporcional, és necessari i que, diguem-ne, està plenament justificat. D'acord? Per tant, sempre ens movem en la direcció d'intentar simplificar, abolir tràmits i només mantenir càrregues en allà on hi hagi raons jurídico-urbanístiques, en aquest cas, per raons i presentació general. Cap on va aquesta llei? Doncs ja ho va iniciar la 16/2015, la 21 de juliol, però anem cap a la finestreta única, simplificació, és una norma de normes, va cap a l'estandardització de dades amb un únic establiment, sí? Tot el tema del que és la introducció de les polítiques d'unitat de mercat, tot el tema del que és la comunicació entre administracions, facilitar els canvis de titularitat i, particularment, té un article 36 que parla de la pèrdua d'eficàcia dels efectes de la comunicació. I això, en matèria d'activitats, diu que a manca d'una regulació específica pot declarar, després de donar tràmit d'audiència als titulars, la pèrdua d'eficàcia dels efectes de la comunicació en els casos que diu que no s'hagi iniciat en el termini de 3 mesos des de la comunicació, si s'interromp durant més de 6 mesos, sí? I no hi ha, diguem-ne, la justificació, i, a més, diguem-ne, quan hi ha una segona activitat habilitada posteriorment que aixafa l'anterior, perquè s'entén, eh? Sempre que siguin incompatibles. Aquesta llei directament ens planteja, diguem-ne, una sèrie de dubtes, eh? Però sobretot n'hi ha una que jo no sé si heu tingut l'oportunitat de reflexionar-hi, però que trobo que és molt, molt rellevant, que és el tema, diguem-ne, de quin és el règim sancionador d'aquesta llei. Si us fixeu en el règim sancionador que estableix la normativa d'agilització, el que diu és que serà d'aplicació sempre que no hi hagin altres règims específics que la recullin. Per tant, una mica l'apliquem de forma supletòria. Per tant, cada vegada que ens movem en un camp en què hi hagin problemes a la tramitació dels comunicats, en aquí ens mourem amb la normativa d'aquesta del 2020. Però si ens n'anem a, per exemple, sorolls, horaris de tancament i altres temes, ens anirem doncs, a la normativa ambiental corresponent, que pot ser la de policia d'espectacle o la d'activitats, la 20/2009 o la 11/2009, conjuntament amb el seu reglament. Fixeu-vos que aquí, nosaltres ara a Granollers hem tingut diferents expedients que hem tramitat respecte a discoteques, juguen les dues normes, una per la intervenció administrativa i l'altra pel sancionador. I llavors hem de recordar que des de l'any 2012 la reforma de l'ordenament jurídic urbanístic i d'activitats té com a base que l'empresari diligent que vol complir no li posareu la sanció que li voleu posar. Sí? En urbanisme és claríssim, perquè directament amb una infracció molt greu que diguem-ne, compleix la normativa de forma immediata al titular de base que acaba l'expedient, la reducció de la multa es queda al 20%. Però és que en matèria d'activitats, les comunicacions prèvies ens produeixen que moltes vegades aquella discoteca que no compleix ens pot entrar el comunicat tranquil·lament el divendres a les 6 de la tarda. Sí, això ens hi hem trobat ara recentment. En cap, feta la llei, feta la trampa. Bueno, doncs aquí estem una mica desapoderats als ajuntaments del que és el control administratiu clàssic de la llicència. Per tant, una bona intervenció administrativa, una bona coordinació amb la policia i sobretot tenir molt clar quin és el règim que juguen les dues lleis, la llei sectorial respecte d'aquesta normativa diguem-ne, de l'any 2020 que ens està donant tanta feina. Aquesta llei 18/2020
El punt de partida sembla molt encertat, perquè és un punt de partida, diguem-ne, d'intentar unificar en un sol expedient la tramitació administrativa. Per tant, fins aquí sembla que és bastant, diguem-ne, encertat. A continuació, com a cinquè canvi o cinquè tema que us vull comentar, és en quin moment arriba la llei 2/2021. Sí? I arriba després d'aquestes sentències i, sobretot, després de la sentència última, que és la que resol la impugnació de la llei de protecció i ordenació del litoral, que és la llei, la sentència 18/2022, de 8 de febrer. Bé, la sentència 143/2017 és la sentència que resol la impugnació de la llei de les 3 R's. Aquella llei es va refondre amb la llei del sòl del 2015. Per tant, els seus preceptes es van incorporar a la llei del sòl del 2015. Entre altres coses, que es carrega la llei de sentència 143/2017, es carrega tot el tema del silenci administratiu desestimatori i el reformula. El reformula. Què fa la llei catalana, en part? Adaptar els articles 188 i següents al nou redactat que deriva de la legislació estatal fruit de la sentència 143/2017. Per mi aquesta sentència és una sentència molt important perquè l'esforç que fa el Tribunal Constitucional per salvar títols és curtíssim. Si aquesta sentència s'hagués dictat l'any 1997, d'aquesta llei hagués quedat, haguessin deixat sense efecte molt més articles. Però ara estem en un moment en què la interpretació que fa el Tribunal Constitucional és que l'Estat té altres títols incidentals que també entren en el que és l'urbanisme. Per tant, el context urbanístic juga un paper molt important. I el fonament jurídic que resol la impugnació del silenci en sentit desestimatori de la 143/2017, que veurem a continuació, a mi em sembla que és un tema també a tenir controlat. Entrant ja en els canvis que introdueix la normativa de l'any 2021 i en concret aquesta llei de mesures, doncs és una llei que dispara tot l'ordenament jurídic. Per tant, mereix una certa pausa en la lectura. Un primer tema que diguem-ne la llei ataca i que jo crec que mereix una lectura amb calma, perquè moltes vegades els temes urbanístics, no sé si us passa a vosaltres, que quan els llegeixes creus que els entens, però després quan tens un cas sobre la taula t'estàs plantejant si allò que vas llegir ho vas entendre bé. No sé si us passa a vosaltres, però a mi em passa molt sovint. Llavors aquí hi ha un tema que és que l'article 34 de la llei d'urbanisme actual es veu reformat perquè s'afegeix un apartat 9B a aquest article 34 que inclou les infraestructures relatives als sistemes urbanístics, que diu que s'han d'implantar els terrenys que el planejament urbanístic reservi amb aquesta destinació. Aquestes infraestructures es poden implantar sense que el pla estableixi la reserva, molt important, en els casos següents, i els descriu. D'acord? I els descriu. Fixeu-vos que aquí una mica el que cerca la legislació diguem-ne catalana és l'agilització, la simplificació i sobretot, diguem-ne que s'eixampli aquest vessant de les infraestructures. Val? I a partir d'aquí entra en temes d'equipament comunitari, serveis d'interès públic o social, en els termes de l'article 47, sí? En serveis tècnics en sòl no urbanitzable. Clar, a partir d'aquí la pregunta és com queda la teoria clàssica de que els equipaments que tenen vocació urbana tenen que anar al sòl urbà o al sòl de creixement, que seria l'urbanitzable. Perquè la instal·lació d'infraestructures en sòl no urbanitzable, per exemple, el que produeix bàsicament és que les càrregues urbanístiques de connexió amb la ciutat moltes vegades no existeixen. Sí? Estic parlant de la típica residència d'avis al mig d'un sòl no urbanitzable, que hi ha una antiga masia, hi ha un catàleg a rehabilitar, una masia d'un catàleg. En aquests casos, fixeu-vos que la flexibilització que introdueix l'article 34.9, si voleu el posem així molt, molt ràpidament i així el podeu veure, pràcticament ens dona a que potencialment en els nostres municipis aquestes infraestructures, quan siguin equipaments, directament agafen una flexibilització, diguem-ne, força rellevant. Força rellevant. I aquestes infraestructures de sistemes urbanístics sabeu perfectament que poden tenir diferents finalitats. En aquí el debat sempre que hem tingut és on està la frontera entre l'equipament que està al servei de l'interès públic,
i el que no ho està al servei d'interès públic, sinó que està al servei, diguem, dels particulars. Aquest és un tema que s'ha tractat llargament i que per això ens han aparegut figures com els habitatges dotacionals, que normalment seran habitatges temporals en sistemes, diu la llei. Doncs aquí el que diu la normativa és que, quan ho digui la normativa sectorial, d'acord? En diversos supòsits ho diu la llei d'urbanisme, quan hi hagi infraestructures d'equipament comunitari, en cas que, d'acord amb el planejament urbanístic, s'admeti tant l'ús de l'equipament com altres usos d'aprofitament privat que tenen la condició de solar, els centres destinats a prestar serveis d'interès públic o social, en cas que, d'acord amb el planejament, s'admetin tant l'ús d'equipament com altres usos d'aprofitament privat, d'acord amb el que diuen les declaracions d'interès públic, i els serveis tècnics en són normalitzables, de l'article 48 bis, que només hi hagi una connexió simple. Sí? Fixeu-vos que aquí moltes vegades ens plantegem, diguem-ne, què hi pot anar-hi en aquestes infraestructures. I aquest és un dels temes, diguem-ne, que ens donaran feina perquè, evidentment, la configuració que tenim dels nostres sistemes en el planejament urbanístic es veuen, diguem-ne, penetrats per aquest canvi normatiu. Sí? Una vegada més. Tenim un company que fa una pregunta que diu, en cas de la transmissió d'una llicència d'un establiment de restauració, quin règim s'aplicaria? Llei de facilitació sense consentiment exprés de l'anterior titular o s'hauria de demanar consentiment amb dos de manera supletòria? Pues, jo l'opinió que en tinc és que fa molt de temps, ja, tinc un problema, és que he treballat amb alguns companys que això ho han treballat molt, doncs jo entenc que aquí, pel canvi de titularitat d'una llicència, no, l'administració no té res a dir, perquè la llicència és un dret sobre una finca, no té una condició real. Només apareix una condició real quan en l'àmbit sancionador tu realitzes una activitat i hi ha un tipus sancionador que et permet la suspensió de la transmissió perquè has produït tu el dany. Llavors, l'àmbit subjectiu del procediment sancionador t'ho permet. En la resta de canvis, jo entenc que aquí, directament, llei d'agilització, aquesta normativa, que jo entenc que incorpora canvis evidents. També t'he de dir que corre una sentència, no te puc dir el número perquè no la sé, però corre una sentència que diu, del TCJ de Catalunya, que diu que les sentències que les llicències són personals. Val? Vull dir, jo aquest és un tema que des que vaig a Terra Barcelona l'any 2011 he fet no sé quants informes explicant que per mi les llicències són elements reals i són inescindibles, a no ser que siguin d'explotació patrimonial d'una concessió, com per exemple un casino. Això és una altra cosa. Eh? O que hi hagi divisió dels béns de domini públic quan ho prevegui la concessió. No em vull agradar. Però la idea és que en principi les llicències i els comunicats són elements reals. Per tant, si jo tinc una llicència en un lloc i apareix un titular nou i aquest titular, diguem-ne, s'ha subrogat de la posició d'anterior, segurament serà un contracte privat, el que hem de fer és comunicar-nos. Jo entenc que aquí poc control pot haver-hi, eh? Però bueno, és una opinió meva. Per tant, moltes vegades les podeu discutir, es faltaria. Eh? I per tant, per tancar la reflexió de l'article 34, un intent, diguem-ne, de facilitar aquesta actuació en el camp de les infraestructures. Un segon tema que cerca la normativa és agilitzar tot el que és, diguem-ne, les actuacions en el sòl no urbanitzable. I ens apareix una figura nova, un apartat nou que em sembla que és interessant, el nou article 50.3, que regula un supòsit nou de petició d'informe a la Comissió d'Urbanisme. Aquí hi ha dos, però us comento només aquest, que diu que s'ha de demanar l'informe en el marc de les actuacions, diguem-ne, dels usos en el sòl urbanitzable, la Comissió d'Urbanisme, que pertoqui, quan es doni en aquests casos, no? I el seu sentit desfavorable és vinculant en els casos següents, ho diu de forma expressa. Quan els usos a què fa referència el 47.3 ter no estan admesos en el pla urbanístic i en relació a les obres a què fa referència l'apartat 1 de l'article 50 bis, la substitució de parcial o augment del volum sense donar lloc a un separat, si no estan detallades per l'atorgament reglat de la llicència. Què busca la flexibilització, diguem-ne, amb aquesta dels usos del sòl no urbanitzable? Doncs el que busca una miqueta és que sigui més fàcil la introducció, diguem-ne, d'usos connexes a la, diguem-ne, a lo tradicional, fins al punt de que introdueix els d'habitatge, quan siguin masies rurals, els d'habitatge amb activitat econòmica, els l'hoteler, amb la modalitat d'apartament, i el tema del que és el turisme rural, l'educació en el lleure, creació artística o producció, això ja hi era, professions liberals, restauració d'equipaments i serveis comunitaris o corporatius.
Aquí, clarament, se'ns obren les portes a uns quants usos que fins ara els teníem, diguem-ne, més que dubtosos. Estic parlant dels usos, sobretot, d'equipament comunitari. D'equipament comunitari. I a partir d'aquí haurem de veure la connexió que hi ha amb la llei 12/2007 de serveis socials i, diguem-ne, quan aquest equipament comunitari juga, diguem-ne, un paper que sigui d'acord amb el sòl urbanitzat. Jo, tradicionalment, en la meva mentalitat, sempre hi ha la idea de que aquests equipaments no poden anar al sòl no urbanitzable pel món que siguin actuacions d'interès públic si tenen una clara vocació urbana. Si tenen una clara vocació urbana. A partir d'aquí, ens podem trobar amb que quan hem volgut instal·lar tradicionalment un camp de futbol en sòl no urbanitzable o una llar d'avis en sòl no urbanitzable o un centre de menors no acompanyats en sòl no urbanitzable, ràpidament ens ha aparegut el dubte de si són compatibles o si són actuacions d'interès públic. Clar, amb la reforma de la normativa, jo crec que clarament tot el que sigui relacionat amb l'àmbit agrari, segur, però és que tot el que siguin serveis comunitaris o corporatius, clarament es mou en aquest sentit. Per tant, l'ús del sòl urbanitzable torna a tenir aquest afavoriment o aquesta facilitació per poder-se implantar. Sí? Per tant, una mica com a titular, mereixeria més estona aquest article, però una mica com a titular em porteu-vos aquesta idea. L'altre tema que preveu, com a introducció nova, la llei d'urbanisme, és un altre tràmit específic d'informe a la Comissió d'Urbanisme en el supòsit en què hi hagin construccions agrícoles que siguin... construccions agrícoles, ramaderes o en general rústiques que superin els 5.000 metres quadrats en planta o els 12 metres d'alçada. Sí? El 49.2 obliga un tràmit per un informe específic. Aquí estem parlant de les macrogranges. Sí, aquest debat tan important que hi ha hagut últimament i que tanta rebombori està generat sobretot per les declaracions del ministre de Consum, que les criticava. Doncs, en aquestes macrogranges, una miqueta la idea és que s'ha de tramitar aquest informe davant de la Comissió d'Urbanisme. Introdueix també un canvi en el règim del sòl, la llei de mesures, en el seu article 53.6, que és un article que ben segur que l'heu tocat alguna vegada, i limita l'ús provisional directament en els sistemes en servei i diu que són de 4 més 4. És a dir, no és que limiti els usos en sistemes, s'entén que un sistema que no estigui en servei podria ser utilitzat de forma permanent. Però els que estan en servei, una mica els limita. Aquests 4 anys més 4 anys. Entenem que si està en servei, la vocació ha de ser el mínim imprescindible perquè sigui utilitzat com a element desmuntable, com a recolzament puntual, etc. Per tant, aquestes figures, no sé si vosaltres heu utilitzat la figura dels usos provisionals en aquests sistemes. Nosaltres a Granollers, sí, l'hem utilitzat repetidament per complir el Covid amb el mercat del dijous. És a dir, hem utilitzat els usos provisionals de la via pública de Granollers durant uns mesos per crear mercats provisionals que esponjaven les parades. I enteníem que, com que eren sobre la via pública i eren elements desmuntables i en un sol dia, doncs la figura era clarament possible. Aquest ús provisional entenem que no ha d'anar a la Comissió d'Urbanisme, el pot adoptar el propi Ajuntament, i a partir d'aquí doncs, hem anat en aquesta direcció. El que diu la normativa és que si estan en funcionament aquest sistema, en principi el termini màxim hauria de ser de 4 més 4. És que no hauria d'arribar ni als 4, perquè s'entén que la vocació és eminentment desmuntable. Sí? Hem tingut alguns casos absolutament flagrants d'equipaments que s'han construït sobre zones verdes i sobre espais públics. Eh? Un d'ells és el famós cas del parc de bombers de Joan Miró, a Barcelona, que es va atorgar com un ús provisional sobre una zona verda. Per tant, aquests temes plantegen dubtes, sobretot perquè hi ha un article del Codi Penal, que és el delicte de prevaricació urbanística, que és el que atorga una construcció o una licència sobre zones verdes o espais protegidos. Per tant, fixeu-vos de la... Perdoneu, em surto el castellà quan recito. Fixeu-vos de la importància que té, de fer un bon ús d'aquests usos provisionals.
En tot cas, el que, en la meva opinió, juga un paper central és la vocació de provisionalitat. Per mi això és fonamental, perquè nosaltres a mesura que hem anat adoptant acords del mercat de Granollers, no hem tingut cap impugnació, vam tenir una d'un sindicat, d'Unió de Pagesos, però la veritat és que va quedar en res. I el que dèiem és que eren mercats en què clarament tenien una vocació d'extinció. Per tant, aquesta especificitat que, introdueix ara a l'article 53.6, molt important tenir-la en compte. A continuació, hi ha diversos canvis, però us els tocaré tots junts, que tenen a veure amb la iniciativa dels particulars en la tramitació dels plans directors, per una banda, i en les consultes en sòl urbanitzada. En els dos casos, per una banda, es diu que s'ha de fer un tràmit de consulta previ de l'article 133 de la llei de procediment, i per l'altra, se li reconeix el dret d'iniciativa en els particulars a formular aquests, diguem-ne, a presentar propostes per a la formulació. Ho diu així. En recordeu-vos-en que la llei 2-2002, de 14 de juny d'urbanisme, preveia que els particulars presentessin de plans generals, si us en recordeu. Es va modificar l'any 2004 i es va deixar sense efecte, això. I l'any 2012 un altre cop. Però fixeu-vos que la idea és que el planejament general no el pugui presentar el particular. Bé, el que diu l'article 101 de la llei d'urbanisme és que, no obstant això, sí que es podran presentar documents de suggeriment que vagin en aquesta línia. Doncs el que fa aquesta llei és avançar una mica més en aquest camp i el que preveu és que es puguin formular l'aportació d'aquesta documentació. I en concret, la documentació diu que s'ha d'aportar la memòria justificativa de l'interès territorial d'actuació i directament diu les persones físiques o jurídiques privades poden presentar per la formulació dels plans i diu els documents que s'han de presentar. Sí? Per tant, aquí juga un paper molt important perquè jo crec que té cert sentit. Perquè no els particulars poden presentar suggerències. El que no tenen dret és el dret al tràmit. Recordeu-vos-en que el dret al tràmit és una doctrina que ha configurat la secció tercera de la sala del contenciós administratiu de Barcelona claríssima, en què el particular que tramita un planejament derivat té dret al tràmit urbanístic. I llavors, en el marc de la tramitació, ja li denegaràs. Això ara, el dret al tràmit s'extén com una mena de cadoli per tot l'ordenament jurídic. El Tribunal Suprem acaba de dictar una sentència en matèria de funcionament del ple que diu que els grups municipals tenen dret a l'esmena en el ple, directament, no a la comissió informativa. I encara que sigui una esmena il·legal, és a dir, que l'informe, per exemple, no prevegui que hi hagi crèdit per fer cas a aquella esmena o que no hi hagi l'informe al secretari, és que el que diu el Tribunal Suprem és que li és igual, que està dintre de l'article 23 de la Constitució el dret a l'esmena. Doncs el dret a l'esmena i el dret al tràmit són drets com molt sagrats. Està molt bé separat el dret al tràmit, per tant, no recull la iniciativa dels particulars en el camp del planejament general, d'acord? Però sí que preveu la possibilitat, diguem-ne, de presentar documents. És cosí germà de l'estudi de viabilitat de les concessions de serveis. La normativa de contractes actual, però des de l'any 2007 ja preveia que l'empresari que volgués desenvolupar una concessió de serveis pogués presentar l'estudi de viabilitat i que si l'administració l'accepta, fins i tot formi part, diguem-ne, del pagament una vegada s'adjudiqui aquest cost de l'estudi de viabilitat. Doncs la idea és anar en aquesta direcció. Per tant, juga un paper absolutament rellevant que es puguin presentar aquests documents previs. Sobretot quan sigui planejament territorial que afecti molt a col·lectius específics. Per tant, té tot el sentit que els particulars puguin participar. I aquí m'aparo un momentet per recordar o per comentar la important doctrina que està configurant el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que poder el magistrat que ha vingut anteriorment a mi, el professor Taua, us ho ha comentat, però en tot cas jo crec que val la pena comentar dues sentències. Una us l'he posat en el PowerPoint, perquè em sembla molt rellevant, que és la impugnació de la modificació del Pla General de Barcelona sobre el tema de dels aparcaments en què es tramita sense l'aprovació prèvia de l'article 133 que recull el supòsit, diguem-ne, d'exposar prèviament els criteris i explicar les finalitats a les quals tu realitzaràs aquella modificació del Pla General. Quina és la tesi que té la normativa? La tesi que té la normativa és que tu, abans de tramitar una disposició general, tens que explicar, diguem-ne, tens que iniciar, exposar què vols resoldre amb aquell planejament. Això que estic comentant és cosí germà de l'abans de planejament, cosí germà, però no és l'abans de planejament, perquè l'abans de planejament és potestatiu.
Aquest és obligatori. Llavors, jo la meva recomanació és que sempre que tramiteu una disposició general, feu el tràmit previ del 133. I està pendent de ser resolt pel Tribunal Suprem, igual ho ha resolt avui, no ho sé, o ahir, però està pendent de ser resolt pel Tribunal Suprem si les ordenances fiscals s'han de sotmetre al tràmit del 133. Perquè la Direcció General de Tributos va dir que no. I va dir que només s'havien d'aplicar el tràmit del 133 a les ordenances fiscals quan afectessin l'essència de l'ordenança. És a dir, que no fossin meres adequacions. Cuidado, perquè aquest 133 té una virulència molt, molt forta, fins al punt de que si no fas l'aprovació prèvia dels criteris, directament incorres en un vici de nulitat en la tramitació del planejament urbanístic. Per tant, en el calendari dels vostres, de la tramitació dels vostres plans, diguem-ne, hem de veure com tramitem això. Llavors, la meva pregunta és, com es conjuga el 133 de la llei de procediment administratiu amb el dret d'iniciativa dels particulars? Perquè a mi quan em presenten un planejament derivat, pla especial o pla especial de millora urbana o un pla parcial, jo en principi tinc que tramitar-lo. Què s'entén? Que dintre del termini d'aprovació tinc que aprovar el tràmit de participació prèvia o li tinc que denegar el pla perquè m'havia d'haver presentat els criteris que pretén resoldre? Sí? Perquè tant és una disposició general, un planejament general, un planejament d'ofici com una instància de part. Fixeu-vos que aquí hi ha una sentència, que és la sentència 55/2018, que és Catalunya impugnant la llei 39/2015, que el Tribunal diu que els principis d'aquests que estableix per les normes reglamentàries no s'apliquen als comitats autònoms. Per tant, entenem que sí que s'apliquen als ajuntaments. Ergo, recomanació, cada vegada que tramiteu una disposició general o quelcom que tingui vocació de disposició general, estic parlant de cuidado amb les bases de les subvencions. Cuidado amb la suspensió de llicències que admet impugnació indirecta. Sí? Tot el que s'assembli a una disposició general, com a mínim, passar pel tràmit de l'article 133. És un tràmit molt senzill. No diu la llei quin és l'òrgan que l'ha de fer. Entenem que el pot fer l'alcalde. És un tràmit d'exposició al públic de 10 dies. S'ha de citar els més representatius del sector. És el millor per no tenir problemes després. I doneu-vos compte de la importància que té la participació ciutadana prèvia en el planejament. L'altra sentència no us l'he posat, perquè ja és del 2017 i és una mica antiga, però és també el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya anul·lant una de les versions del planejament de Ciutat Vella, que diu que no va haver-hi participació ciutadana. Llavors, l'Ajuntament es defensa dient sí, sí que n'hi va haver-hi, perquè vam reunir aquest Consell, aquest Consell, aquest Consell. I diu el Tribunal que ni parlar-ne, que té que ser específica pel planejament. Molt de compte amb tot el tema del que és el que podríem dir nous drets. I aquí n'hi ha un que hem vist a la diapositiva de les inicials, que és l'impacte de gènere. Molt de compte amb quan el planejament urbanístic entra en l'àmbit de l'impacte de gènere. És a dir, anem a instal·lar un col·legi només de nens. Aquí necessitem analitzar com el planejament urbanístic tractarà tot el tema del que és l'impacte de gènere i com ens apareixen nous drets. Fixeu-vos que aquest és un tema absolutament fonamental. Quin problema té el no respectar el tràmit del 133? Doncs és un problema que els que l'heu viscut ja ho sabeu. El Tribunal Suprem ha establert una doctrina que l'Estat espanyol ha d'estar tramitant una llei per evitar-la, que és la famosa nulitat en cascada dels plans. És a dir, la teoria de l'anul·lació dels plans radica en una idea. L'article 73 de la llei de jurisdicció diu que els actes d'aplicació d'una norma general que no s'han impugnat esdevenen ferms. Sí, per tant, encara que no és la norma, la llicència urbanística continua vigent. Quedarà fora d'ordenació, disconforme, ja veurem. Sí? Però això no passa amb els planejaments derivats del pla general anul·lat. Que per principi i jerarquia normativa s'anul·len en cascada. Qual cosa és una autèntica barbaritat. Doncs amb això està treballant l'Estat espanyol per modificar la llei de la jurisdicció, però en tot cas, fixeu-vos, que tramitar un planejament general i que te l'anul·lin pot produir que tots els plans que tu hagis tramitat al llarg del temps quedin sense efecte. Per tant, molta, molta compte amb aquest tema. Bé, avanço diguem-ne una miqueta més ràpid, si us sembla. Ara us enviaré el PowerPoint, per tant, ja el podreu veure. La nova llei d'urbanisme entra de nou a un redactat, diguem-ne, facilitador, dintre del que cap, li diríem facilitador, va, del que és el compliment de les obligacions en matèria de zones verdes i amb el compliment dels estàndards dels espais lliures quan hi hagi increments de densitat, etc.
en tots aquests supòsits dels articles 99 i 100 de la llei d'urbanisme. En concret, no entenc que aquest dibuix el posaré perquè val la pena llegir-lo un momentet. En concret, l'article... L'apartat 4 de l'article 100, aquí el teniu, i aquest apartat és nou, diu que quan la modificació del planejament urbanístic té per objecte una dotació, una actuació de dotació, s'han d'incrementar les reserves de les persones verdes, espais lliures, d'acord amb les regles següents. Si hi ha transformació d'usos, el que deia anteriorment. Si la modificació comporta increment de sostre o densitat, les reserves anteriors. Sí? Les majors reserves exigides, on s'han d'ubicar? Diu, a la parcel·la o parcel·les a les quals la modificació del planejament assigni el major aprofitament urbanístic. Diu, si això no és possible, les noves reserves es poden, primer, situar en un àmbit d'actuació discontinu o fora de l'àmbit d'actuació, escriure-les per obtenir els terrenys afectats a una classe distinta de sòl, sempre que siguin accessibles a una distància no superior a 500 metres de les parcel·les on se situï el major aprofitament urbanístic. Sí? No em dieu que no és facilitador del compliment d'aquests estàndards. Substituir l'equivalent per l'equivalent en sostre edificat o edificable en parcel·les a les quals s'assigni major aprofitament en destinació al sistema urbanístic i equipament comunitari de titularitat pública o pel seu valor metàl·lic en destinació a conservar, administrar el patrimoni municipal del sòl d'habitatge. Sí? Per tant, continua una miqueta anant en aquesta línia de la simplificació. I, a continuació, el que sí que introdueix un canvi, diguem-ne, i aquest us l'he posat íntegrament, és amb tot el tema del que és el règim del fora d'ordenació. La llei vol flexibilitzar el fora d'ordenació. Sí? Dos idees centrals. El fora d'ordenació tenia a veure amb l'extinció, amb el cessament, amb l'enderroc, amb l'extinció, amb la finalització. La típica i tòpica figura d'aquella finca afectada per un vial. Sí? No estava la part fora d'ordenació, estava la finca fora d'ordenació. Sí? Les disconformitats són aquelles inadequacions al planejament, tradicionalment, que no requereixen de cessament, extinció o enderroc, sinó que directament estan, diguem-ne, doncs això, en disconformitat amb el règim urbanístic. Típic exemple, el planejament urbanístic que recull planta baixa més 3 i un planejament anterior que recullia planta baixa més 4. Doncs aquella planta de més, si no estava afectada per algun sistema, directament, o no hi havia el cessament o l'enderroc, directament estava en disconformitat. Llavors el règim era molt més flexible. Sí? Una miqueta la idea és aquesta. A partir d'aquí, l'apartat 4 de la llei, en el seu nou redactat, l'apartat 4 de l'article 108, diu que les construccions i instal·lacions que tinguin un volum d'edificació disconforme amb el nou paràmetre urbanístic, però que no quedin fora d'ordenació, se subjecten al règim següent, sempre que no estiguin en espais naturals protegits en què no es poden autoritzar. S'hi han d'autoritzar les obres de consolidació i obres de rehabilitació, incloses les de gran rehabilitació, sempre que el planejament no les limiti d'acord amb el que estableix la lletra C. S'hi han d'autoritzar els usos i activitats conformes amb el nou planejament, i en tots els casos, els plans urbanístics regulen en quins supòsits el grau de disconformitat amb els paràmetres d'ocupació i profunditat edificable, alçada màxima o edificabilitat màxima, comporta vulneració de les condicions bàsiques de nova ordenació i poden limitar, en aquests supòsits, les obres de rehabilitació autoritzables. També poden subjectar l'autorització de les obres de gran rehabilitació a l'adequació de l'edifici a la totalitat o a algunes de les determinacions del planejament. CBIS, si han d'autoritzar les obres d'increment de volum o del sostre construït, d'acord amb els nous paràmetres reguladors del planejament urbanístic, sempre que no comportin un major grau de disconformitat. Sí? Diu, a més, que s'hi han d'autoritzar els increments d'habitatges o els establiments sempre amb el nou planejament sobre densitat o nombre màxim d'habitatges. I, a més, diu que les construccions i instal·lacions que estan fora d'ordenació o que tenen disconformitat també s'hi han d'autoritzar les obres per retirar elements perillosos, etcètera, etcètera. Sí? Si la construcció està fora d'ordenació perquè està afectada parcialment per una nova alineació de vial a cessió gratuïta, però no està inclosa en cap sector de planejament derivat ni polígon d'actuació, se li aplica el règim de l'apartat 4. Sí? Teniu una casa que d'aquest, que el queixal de la casa està afectat per un vial des de l'any 30? Sí? Doncs a partir d'aquí, més que disconforme, més que fora d'ordenació està disconforme.
Sí? Fixeu-vos que el canvi és important. I és d'una justícia absoluta, aquest article. Vull dir, jo no sé qui l'ha redactat, però a més de que la tècnica urbanística m'ha semblat molt encertada, és que no pot ser que l'administració et clavi un vial sobre de casa teva i en 70 anys no t'expropiï i tu no puguis fer res. No pot ser. Sí? Per tant, diguem-ne, fins aquí, una part de l'article. Però, cuidado que n'hi ha més, eh? Es poden mantenir els usos preexistents, sí? Per tant, diguem-ne, fins aquí cap dubte, eh? Les figures haurien, de planejament haurien de dir, diguem-ne, quines són les qüestions amb les quals haurien de recollir. Per tant, jo no sé si vosaltres, en el vostre planejament urbanístic, recolliu el règim de les disconformitats de fora de l'ordenació, però si no, feu-ho a partir d'ara, feu-ho. Bàsicament per un motiu. Perquè la gran pregunta que s'ha de fer algú és què passa quan em prescriu una infracció urbanística? Què queda? Fora de l'ordenació o disconforma? Aquest debat que l'he tingut mil vegades amb la Trini Capdevila. Doncs depèn, perquè si està afectat per un vial quedarà en recinte fora de l'ordenació, però pot ser que hi hagi, diguem-ne, una disconformitat. Però és que nosaltres, ara, el planejament urbanístic pot establir el règim de disconformitats i molt de compte, perquè en aquesta regulació que hi ha de les disconformitats i dels fora de l'ordenació, moltes parcel·les que sobrepassaven aprofitaments urbanístics i que no podíem, diguem-ne, fer res perquè eren, diguem-ne, tenien esgotat el planejament. Si d'acord amb el nou planejament es pot fer quelcom, a continuació, com que es permet l'augment de volum i es permet la flexibilització d'aquesta figura, es pot avançar en el règim de les disconformitats. Per mi, aquest article 108 mereix una lectura i, sobretot, si teniu algun contenciós administratiu en què us han impugnat unes obres denegades perquè considerau que no es podien fer, és el moment de trucar a la part contrària per un bon acord jurisdiccional. Sí? Retiri vostè el contenciós que amb la modificació de la normativa, si no ho contradiu al meu planejament, podrem desencallar aquelles obres de reforma. Us recordo que en els fora d'ordenació ja hi havia hagut sentències i hi ha un article històric a la revista de Derecho Urbanístico y Medio Ambiente, molt antic, molt interessant, de l'any 2002, que fa un recull de jurisprudència molt interessant en què amb el fora d'ordenació es podien fer moltes coses mentre no toquessis, diguem-ne, les parts estructurals. Però ara, diguem-ne, aquesta flexibilització jo penso que ens donarà moltes sortides i pot ser molt interessant. Anem cap al règim transitori de les, diguem-ne, flexibilitzacions. Un dels temes que no tocaré ara perquè veig que sóc a una i quart i queden les quantes diapositives és tot el tema dels usos provisionals. Jo amb el tema dels usos provisionals no comparteixo la doctrina de la sala del contenciós administratiu de Barcelona, perquè, en la meva opinió, els usos provisionals, quan hi hagi sistemes, haurien de facilitar-se al màxim la possibilitat de que sempre que l'interessat no hagi presentat la fulla breument o que l'administració no promogui la transformació del sòl, encara que fossin en sòl no urbanitzable, es poguessin utilitzar aquests usos provisionals. La doctrina de la secció tercera de la sala del contenciós de Barcelona és que en el sòl no urbanitzable, per exemple, els aparcaments, si no estan autoritzats, no es pot utilitzar aquest ús provisional. Clar, jo entenc que aquí s'hauria d'estar a la naturalesa del sistema, no a la naturalesa del sòl no urbanitzable. Per tant, tindríem que anar encara una mica més cap a la flexibilització. Fixeu-vos que l'article 53, que recull els usos provisionals, ha tingut en successives modificacions. I una d'elles és, fins i tot, l'ús provisional quan s'ha aprovat inicialment la reparcel·lació. Que ara, a continuació, tocarem un dels altres canvis que introdueix la llei d'urbanisme. Per tant, fixeu-vos que aquí tenim un camp per córrer del règim de la provisionalitat i és que m'assembla molt bona idea per un motiu. Perquè és que mitja Catalunya, la meitat de les ciutats està fora d'ordenació disconformes. Perquè hi ha hagut planejaments antics que tenien molt més sostre que l'actual. Perquè hem previst realitzar un vial i no ho hem fet. Per molts motius. Per tant, el que no pot ser és que petrifiquem les ciutats per culpa, diguem-ne, d'aquest immobilisme, diguem-ne, de l'actuació pública. Fixeu-vos que en carrers com, per exemple, Gran de Gràcia, són veritables cremalleres. Són, diguem-ne, una cremallera. Per què? Perquè hi ha activitats antigues que els surt més a compte continuar, per exemple, farmàcies, que no pas, diguem-ne, en recular i tenir el dret a la remunta. Totes aquestes figures, totes aquestes farmàcies, aquests edificis que estan en disconformitat, han de tenir l'oportunitat que si hi ha un envà, que hi ha un pilar fonamental que l'han de tocar, puguin arreglar-lo. Aquesta és la meva opinió, d'acord? Jo soc molt partidari que es pugui avançar. I l'altre tema, que la llei d'urbanisme no ha entrat, però que un dia entrarà, i els que teniu aquest problema sabeu de què parlo, és les famoses unitats d'actuació no desenvolupades en urbanitzacions antigues. El secretari i el cap de llicències no sap si donar llicències d'obres allà, en aquelles finques, que hi ha una casa, hi ha una piscina,
però resulta que el polígon té unes càrregues que no s'han desenvolupat. Doncs és que és una autèntica inseguretat jurídica. Llavors aquí tindríem que avançar per desencallar i qui vulgui arreglar-se la casa, d'acord que té unes obligacions urbanístiques, doncs per això té que haver una fiança, però el que no pot ser és que petrifiquem els municipis per culpa d'un dogma urbanístic de, diguem-ne, construccions que no estan degudament, diguem-ne, alineades com tindrien que ser o adequades a l'ordenació. Un dels altres canvis que introdueix la llei d'urbanisme, o diferents canvis, però no només la llei d'urbanisme, sinó també la llei 5/2020 del 29 d'abril, és, diguem-ne, tot el tema relatiu al cobrament de les despeses d'urbanització. La llei introdueix un article molt interessant, d'acord, que és l'article 137.14 de la llei 5/2020, que diu que l'exigibilitat del cobrament de les despeses d'urbanització prescriu al cap de 3 anys des de l'aprovació del compte de liquidació definitiva de la parcel·lació. Sí? Cosa que em sembla molt encertat, perquè, com sabeu perfectament, hi ha algunes reparcel·lacions, sobretot en casos de compensació, en què el tema, diguem-ne, dura per tota la vida. Sí? Tot el tema del que són cessions d'infraestructures, no m'hi allargo, article 124.2. Us he posat aquesta ressenya, que m'ha semblat molt interessant, que és aquesta resolució del 17 de setembre del 2020 de la Direcció General de Seguretat Jurídica i Fe Pública, en què hi ha el que se'n diu una reparcel·lació inversa. Suposo que moltes vegades, o alguna vegada ho heu vist, una reparcel·lació que us anul·la un jutge. A partir d'aquí, com queda això? Doncs el que solem fer és tramitar una nova reparcel·lació. Doncs, bueno, aquí et dona les claus, aquesta resolució, que la podeu veure al web, d'acord? La teniu, diguem-ne, teniu aquí la ressenya, et dona les claus d'aquesta tramitació. El que hauríem de fer és conservar aquells béns i drets, diguem-ne, i aquella situació jurídica de finques resultants que hi hagi hagut i a partir d'aquí esmenar allò que ens hagi ordenar la corresponent sentència. En aquí juga un paper molt important el Reial Decret 1093/97, que els que us dediqueu a la gestió urbanística el teniu sobre la taula, i que és el reglament de mesures per acompanyar l'execució hipotecària. La llei, aquesta de mesures que estem comentant, la llei 2021, també incorpora una modificació a l'article 125 i crea o modifica els apartats 2 i afegeix el tercer, que diu que a partir de l'expedient de l'inici d'expedient de reparcel·lació i quan no hi hagi els tràmits, diguem-ne, adequats, els terrenys se subjecten al règim d'usos i obres provisionals, sí? En la línia del que ja es va dir anteriorment a l'article 56. Les edificacions existents implantades legalment, a més de les seves intervencions relatives a la demolició que no estiguin protegits per llurs valors característiques, s'hi poden executar les obres següents. Si l'actuació urbanística no requereix enderrocament, les obres d'intervenció que calguin per conservar les edificacions a les condicions exigides per les lleis perquè serveixin de suport a l'ús que es destinen o per condicionar-se a la finalitat de destinar-les a l'ús provisional que estigui en mans. Si l'actuació urbanística en requereix o en pot requerir l'enderrocament, les obres emparades en el règim d'usos provisionals i de fora d'ordenació. L'inici dels tràmits per a l'aprovació del projecte de reparcel·lació comporta la suspensió de l'atorgament de llicències. Sí? Llicències i comunicats. Aquí llicències, entendríem, perquè són llicències d'obra nova, però entendríem, diguem-ne, que afectarien en els supòsits de l'article 74. Recomanació important per evitar el caos, quan la suspensió de llicències i comunicats sigui automàtica per modificació del règim del sòl o per aprovació de l'instrument de reparcel·lació i igualment delimitar amb un plànol i publicar-la. Dóna molta seguretat jurídica i ens deixa de tenir alguns problemes que moltes vegades se'n generen gratuïtament. I a partir d'aquí, canvis molt ràpids en el projecte d'urbanització, tot el tema que és el projecte d'urbanització parcial, només l'esmento, no comento res de l'àrea metropolitana, sí que m'aturo un momentet en tot el tema del que és la intervenció administrativa. Els canvis de la intervenció administrativa recullen l'ordenament jurídic català, que abans estava l'ordenament jurídic espanyol, dintre l'article 9 de la Llei dels Tres Erres, que va ser parcialment laminat per la sentència 147, la sentència que hem comentat abans, 143/2017, recull el silenci administratiu desestimatori exprés. Per tant, en els supòsits que diu la llei d'urbanisme, directament entendrem que ens movem en l'àmbit del silenci administratiu desestimatori. Ah, tornem enrere. En el silenci administratiu desestimatori, segon, en els supòsits de l'article 188.2 de la llei d'urbanisme. Sí? La llei d'urbanisme s'adequa al que és, diguem-ne, la sentència 52/2017. Com a síntesi, podríem dir el següent.
La doctrina del silenci administratiu a Catalunya està a la sentència que està publicada al DOC de 25 de maig del 2005, que és una sentència en cassació d'interès de llei que resol a la, un recurs en cassació d'interès de llei per part de l'Ajuntament de Barcelona. La doctrina se sintetitza en la idea de que quan hi hagi algun element de l'expedient administratiu de llicències i comunicats que adquireixi facultats contra el domini públic o el servei públic, en aquest cas contra el planejament urbanístic, directament s'entén desestimat per silenci administratiu, perquè estàs adquirint facultats per silenci a l'empara de l'article 5 de la llei d'urbanisme. Aquesta posició del TSJ l'ha assolit pacíficament l'any 2009 al Tribunal Suprem. En els casos que diu l'article 188.2, el silenci administratiu és desestimatori exprés, sí? Per tant, sense que es produeixi aquest supòsit que estem comentant. Per tant, en els supòsits en què hi hagi aquesta petició, dintre dels casos del 188.2, el normal seria que quan arribessin al termini dels 2 mesos, expedíssim un certificat de silenci administratiu desestimatori que no vincula a que després l'administració atorgui la llicència. Sí? En canvi, si el silenci és estimatori, hauríem d'expedir-lo, no ho fem mai, però hauríem d'expedir-lo i acabar la resolució posterior només podria ser estimatori. Us recordo que contra la desestimació per silenci no hi ha termini per als tribunals. Molt important. D'acord? Per tant, el mapa que ens munta la llei del sòl del 2015 amb la sentència 143/2017 es trasllada ara en el 188.2 de la llei del sòl, de la llei d'urbanisme de Catalunya. Sí? Els canvis introduïts per la llei 5/2020, l'article 182/187.2c, ja segurament estarien controladíssims. Un dels temes que sí que vull fer-vos un comentari és que, no sé si us heu trobat darrerament, en algun dels supòsits en què imposeu una sanció urbanística i el particular, a més de demanar-vos la reducció de la qualificació de la infracció, a més us demana les reduccions de la llei de procediment administratiu. La pregunta és, són subsumibles el 20% de reconeixement i el 20% de pronto pago de l'article 85 en l'urbanisme? Jo crec que no. Jo crec que no. Jo crec que les reduccions que estableix la legislació urbanística estan per sobre, o sigui, desplacen les de la normativa instaurada per la llei 39/2015. Sí? Però aquesta és la meva opinió, vull dir que accepto davant. La dificultat aquí que hi ha és quan el particular vol reconèixer la infracció. Quan vol reconèixer la infracció i directament s'ha acabat l'expedient disciplinari, aquí directament jo entenc que sí que seria d'aplicació aquest precepte. Sí? Aquest és un tema llarg. Comentari 18. Un de petit. Els PERTE. Els fons de resiliència. Suposo que alguns ajuntaments, els més grans, deveu estar treballant. Són una autèntica bomba per a l'organització. Obliguen, de veritat, a les polítiques de compliance. T'obliguen a establir el sistema de les red flags amb el que és tot el tema del pla ètic municipal, amb les DACIs i amb incorporar tots els documents a la plataforma de tramitació de l'Estat. Per tant, s'assembla molt, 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 a la base nacional de subvencions. S'assembla molt a les comunicacions que fan els interventors sobre les despeses municipals, sobre els costos dels serveis. S'assembla molt. Tot el que treballeu en els PERTE, cuidado amb el sistema de banderes vermelles, cuidado amb les declaracions, conflictes d'interès, tot el que són declaracions responsables, tot el que és, diguem-ne, doncs, molt de compte. PERTE, sobretot, en tot el tema del que és rehabilitació energètica. Alguns de vosaltres deveu estar treballant. Diu la normativa, en concret, l'ordre 1030/2021 de 22 de setembre, que s'haurà de tenir aquest pla de mesures en el termini de 3 mesos des que t'ho concedeixen el fons corresponent. Com us podeu imaginar, nosaltres a Granollers estem treballant com bojos per poder fer efectiu aquest pla i ja el tenim aprovat, el va aprovar el ple l'altre dia, hem aprovat les declaracions responsables, però a l'hora d'implementar tot el sistema, francament, es fa molt difícil, perquè els nostres òrgans de control tradicionals són la interventora i el secretari. Clar, que des dels serveis, quan hi ha Junts pel candidat o licitador, veiem que hem d'aixecar una bandera vermella, hosti, és una pràctica que és nova per nosaltres. Per tant, si treballeu amb el tema PERTES, un dels canvis rellevants a tenir en compte. Sí? Molt important respecte al planejament urbanístic. 2 canvis. Un per la llei 5/2020 del 29 d'abril, en concret el 957.7 sobre el tema de l'habitatge protegit, sí? I l'altre
aquest per la disposició addicional segona de la llei de la 2/2021. Tot el tema del que és la simplificació en actuacions de la formació urbanística. És una mica llarg el recepte, no us el comentaré. Està pendent de ser tramitada la reforma de la llei de la jurisdicció per evitar la novetat en cascada dels plans urbanístics. Fins aquí el que, en la meva opinió, hauríem d'estudiar en detall. Ja? Veig que hi ha algunes intervencions al xat. Abans de fer la suspensió de llicències, hauríem de fer un article 133? Monja? No tinc ni idea, però jo és que sempre estic posant l'activitat abans de la ferida. Saps què vull dir? Vull dir que algú de vosaltres em pregunteu per què agrauries feu això? És que estic veient coses tan estranyes? És que acabo de llegir una sentència que s'impugna un plec de clàusules administratives d'un contracte que es va anul·lar anteriorment i el Tribunal Superior de Justícia de Càceres ha dit que no es pot impugnar per motius diferents perquè tenies que haver-ho dit anteriorment. Com si hi hagués cosa jutjada administrativa en una segona tramitació. Vull dir, arriba un moment, Begoña, en què jo ja em passo el dia vigilant que no caiguem. Llavors, jo crec que no passa res, perquè quan tu adoptis el planejament, facis l'actuació prèvia. Aquí, amb les llicències, jo no ho faria, però sí que faria un molt bon informe de motivació i mandaria l'article 4 de la llei de règim jurídic sector públic i estudiaria molt bé que és la mesura menys gravosa, que és proporcional, que és necessària i que està basada en un raó per gent general. Mireu-vos el que diu el fonament jurídic no sé què de la sentència que resol la anul·lació de les zones de baixes emissions. El que li diu a l'Ajuntament de Barcelona és que abans tenies que haver fet el triple test comunitari perquè entres en llibertats. Jo en el camp de les llicències ho vaig passar fatal, fatal, amb la suspensió de llicències i comunicats de hoteleres de Barcelona. Aquest acord el vam adoptar, el vam preparar el Manel Mayo, el Joan Llort i jo un diumenge a la tarda. I vam suspendre potestativament els comunicats i ens vam inventar que tenien dret a obrir hotel els que havien fet obres amb ús d'hotel. Sí? Llavors, clar, alguns ens van acusar de que hòstia, tens massa permissió amb els hotels. En canvi, els hotels ens deien que eren uns gàngsters perquè m'havien impedit que s'instal·lessin hotels. Al final, el TSJ ens va donar la raó, però ens la podia no haver donat, Begoña, no tinc ni idea. Que hi havia una motivació fortíssima. Una motivació fortíssima. Amb l'urbanisme modern pots fer el mateix que abans, però amb motivació. L'arquitecte, si aquí hi ha arquitectes veient-nos, poden fer el mateix de sempre, poden fer-ho, però amb motivació. La fonteria edificable, la que vulguis, amb motivació. L'ocupació en parcel·la de les zones industrials, la que vulguis, amb motivació. Reducció d'usos comercials, pots, amb motivació. A partir d'aquí, és que ara mateix ja són moltes les sentències, no? La del Pla d'Usos de Bilbao, les del Pla d'Usos de Barcelona, ja són moltes les que ens han dit això. I sobretot, diguem-ne, tenir clares les tècniques d'intervenció en els particulars. Si fem una síntesi de les tècniques d'intervenció que ha dibuixat el TSJ, bàsicament són tres. Una, els números clausos. Podem limitar el número de bars en una zona. Dos, les densitats. Podem limitar la densitat. I tres, les distàncies. Aquestes tres tècniques són admeses. El que no podem dir és que les llicències es traslladen. Sí? Això no existeix. Per tant, són elements reals. Jo crec que tot el que siguin disposicions generals, un decret previ que no el mira ningú, Begoña, ningú el mira. Això sí, si hi ha una entitat que, diguem-ne, tu vas a regular el sector del pa amb tomàquet i és l'associació del pa amb tomàquet, notifica-li que té 10 dies per fer propostes. I amb aquella notificació de l'expedient administratiu no podrà dir res. Però per què ens tomben les normes? Per què ens tomben els plecs? Per què ens tomben les bases de la selecció del personal per la tramitació, per la manca d'informes? Per tant, no cometem aquest error. Se'ns ha fet una tramitació administrativa superdifícil. És més, l'altre dia dinava amb un advocat urbanista del sector privat dels millors d'Espanya i em deia, és que és molt difícil de tomar un pla. Aquesta frase la tinc guardada. Per tant, clar, nosaltres què estem fent? Intentar posar el que puguem, intentar fer el que puguem. No dieu mai que hi ha un nivell de contaminació diferent al d'una data que digui l'informe, el que ha passat amb l'Ajuntament de Barcelona. No, no, és que aquests nivells que vas dir no eren d'aquesta data, però ja eren enganxats. Per tant, la realitat física i la motivació és molt important. Bé, no sé si hi ha més preguntes. Espero no haver-vos avorrit i no sé si algú s'ha desconnectat. Si és així, em disculpeu. La sessió no era fàcil perquè són molts temes. M'he deixat alguns temes sobre la taula. Temes interessantíssims. L'Ajuntament de Barcelona ha suspès les llicències amb el tema de les cuines aquestes pels menjars
per portar. Aquest és un tema superinteressant, superinteressant. Tot el tema de l'informe previ de patrimoni, també de l'Ajuntament de Barcelona, és un tema superinteressant. El desplegament del pla de protecció del sistema costaner. Aquest és un tema molt, molt interessant, el municipi com Begur, etc. Me quedo aquí. Espero haver-vos fet unes pinzellades. Okay. No sé si voleu, podem obrir una mica el micro, la veritat. Una cosa, que en perfecte... Sí, de questions and answers, que hi ha preguntes com que no has respost. No sé si... Ah, perdona, doncs aquí hi ha una companya, que és la Cristina. En relació a aquest precepte, si fas un PAE per implantar un ús del 47R, hauràs de tornar a demanar un informe, a demanar informe per la llicència? Estem davant d'un calaix de sastre que sembla admetre tots els usos. Sembla que sí, no? Sí? I jo ara m'he trobat amb un cas, com et dius? Ah, no, no hi ha el nom. Doncs jo m'he trobat amb un cas superinteressant, val? Que és modificació del pla general dintre del pla territorial que requereix, perquè és molt urbanitzable, catàleg de masies amb usos provisionals, amb ús d'equipament. Sí? Això són 4 informes sectorials. Per tant, el tema, te pots trobar, diguem-ne, que per la implantació una i per l'altra. Sí? Ah, no, Òscar, jo els tècnics dels ajuntaments petits i mitjans no sé com ho feu, senzillament. Però, bueno, hi ha solucions, el que passa és que tampoc... En fi. Una altra pregunta, diu... En un edifici aïllat sense llicència de fa més de 40 anys i que recentment han fet unes obres de substitució al forjat, el podríem considerar en fora d'ordenació? Depèn de si està afectat o amb la regulació que n'hagis fet en el teu planejament. Quines obres es podrien fer en aquests casos? Doncs depèn si són obres demanades anterior a l'entrada en vigor d'aquesta normativa que estem comentant o, diguem-ne, si són posterior. Si es demanés una llicència per fer obres de reparació, s'hauria de legalitzar en aquest moment tota la construcció d'acord amb el planejament vigent? Ui, aquest és un tema llarguíssim i molt interessant, i molt interessant. Com queda una infracció urbanística? En la meva opinió, queda en disconformitat. Per tant, ens n'anem al règim de la disconformitat. Sí? Ens n'anem al règim de la disconformitat. Què es pot fer en la disconformitat? Doncs mireu el que acabem de dir a l'article 108. Més flexibilització encara, inclús els augments de volum. Les grans rehabilitacions, els canvis d'ús. Sí? Per tant, ens n'anem en una direcció que ja molt l'apuntava anteriorment. Jo penso que el gran canvi que hi ha en l'article 108, un de molt important, és que quan estigui fora d'ordenació, si no hi ha pendent de desenvolupar, s'equipara la disconformitat. Aquest és el canvi més radical que jo li veig i que sobretot afecta el sòl urbà no consolidat, que no estigui dintre de polígons o de planejament derivat, d'algun PMU, etc. Sí? Però torno a dir, com queda un edifici després d'una infracció urbanística? El més normal és que es manifestés el planejament urbanístic. Aquí, com sabeu, hi ha una doctrina de la secció tercera de la sala del contenciós que és aquella famosa doctrina de la infracció continuada, que és aquella de que per molt que hagi prescrit una infracció, doncs cada vegada que es produeix l'ús comença a comportar de nou aquesta infracció. Aquesta tesi jo no l'acabo de veure de cap manera, perquè això funciona perfectament amb les xamanelles. La xamanella que s'opera a l'alçada reguladora, doncs no la podem utilitzar si cada vegada que l'engegues, encara que t'hagi prescrit la infracció. Vale. Però què passa amb un pis? Amb un pis que has fet unes obres il·legals i què passa? No el podrà utilitzar aquesta persona. Sí? Per tant, el tema és més difícil i jo crec que tot això que estem llegint s'ha de llegir a la llum de l'ordenament jurídic amb una visió més àmplia. Hi ha una sentència del Tribunal Suprem, que segur que l'heu vist alguna vegada comentada, l'ha tuitejat el Juli Ponce, que el Tribunal Suprem para un enderroc quan hi hagi menors dintre de la casa. Sí? Per tant, entenem, vull dir, els principis generals del dret i els principis d'actuació urbanística, jo penso que avancen com una pisonadora en una direcció. I del que es tracta, sobretot, és que aquestes tècniques d'intervenció que intenta l'urbanisme català i que jo crec que la justícia rei està molt al front i que jo estic molt a favor amb aquesta forma d'intentar buscar solucions a problemes concrets, jo amb aquesta forma hi estic molt d'acord de com s'està fent. I jo des de l'any 2004, amb l'evolució de l'ordenament jurídic català, és que estic supercontent perquè m'agrada molt, perquè en comparació d'altres ordenaments jurídics urbanístics, per mi és un intent, d'una manera o una altra, de solventar problemes reals. I els usos provisionals i els fora d'ordenació són problemes reals que vosaltres tenim sobre la taula. El que passa és que n'hi ha molts més, estic completament d'acord. Bé, i a partir d'aquí, la nova regulació de la Neus diu afecta una construcció en sòl urbanitzable que queda fora d'ordenació perquè està implantada il·legalment i que ara es pretén reformar per donar-li ús que ja estava bastant destrossada per l'ocupació.
Pues, tu saps perfectament, Neus, que durant molts anys, i mentre no hi havia tot el tema dels catàlegs, el que tenia una construcció no urbanitzable tenia un problema, no? Perquè era com tenir un residu enmig del bosc, no? Quan es va aprovar tot el tema de que mitjançant un catàleg tu recullis les masies en sòl urbanitzable, les normalment documentades, etc., tenir el sòl urbanitzable una finca que es cau és un tresor, d'acord? Perquè amb la deguda catalogació i amb les mesures de preservació adients, tu podràs desenvolupar, diguem-ne, la restauració en els termes que estableix la normativa d'habitatge. Hi ha un tema absolutament filosòfic que aquest l'heu de treballar. L'infractor urbanístic no pot gaudir del règim de disconformitat. No sé si esteu d'acord amb això, però és la meva opinió. D'acord? Per tant, cap a on hauríem d'anar? Hauríem d'intentar, diguem-ne, que cada vegada que ens prescriu... Primer, que no ens prescrigui res, sobretot perquè el decret 64/2014 t'obliga a engegar dos expedients a cop. Responsabilitat, ai, sancionador i disciplinari. Però, en tot cas, sobretot, que el que no pot ser és que el pas del temps doni drets als ciutadans. No, això és el que no pot ser, perquè en sòl normalitzable hi ha uns valors a preservar. Per tant, ha de ser incompatible. Llavors, hem d'engegar la màquina urbanística per impedir això. Aquesta és l'opinió que jo en tinc.